Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sessió de presentació de la programació de Barcelona Ciutat dels propers mesos. Durant la propera estona us explicarem tots els concerts, obra de teatres i espectacles diversos que podreu gaudir a través de la plataforma apropacultura.cat i que podreu reservar durant aquesta convocatòria. Jo soc la Clàudia Torné, soc la coordinadora del programa i us presento la Mariona Galté, que és la responsable de comunicació, i ella serà qui us presentarà avui tot aquest ampli ventall de programació amb els diferents programadors culturals. Llavors, abans de res, des de Propa Cultura, volem enviar-vos un missatge d'agraïment per la vostra feina que feu i que ara i sempre, que ajuda a bellugar-nos, ajuda a mantenir-nos en vida i que és important i ho serà per sempre més. I en tot cas, us volíem enviar doncs, el nostre agraïment. També als programadors culturals per tirar endavant la cultura, que és més necessària que mai. I també dir-vos que des de Propa Cultura continuarem vetllant perquè el dret a l'accés a la cultura realment sigui una realitat i que en aquests moments les persones en situació de vulnerabilitat no quedin al marge i que puguin gaudir de la cultura, doncs això, ara i sempre. Aquesta sessió d'avui està gravada, val? És a dir, que és com un rigorós directe en diferit, però en tot cas podeu fer servir el xat perquè tant la Mariona com jo estarem al tanto i us anirem responent totes les preguntes que no quedin, totes les preguntes que tingueu i tots els dubtes que no quedin clar amb tot això que anem explicant. I abans de donar pas a la Mariona, doncs us volia fer un petit, una petita prèvia en relació al Covid, d'acord? En relació a com feu la reserva i en relació a quan assistiu als espectacles. Us diria que, sobretot, sempre consulteu les mesures de seguretat de cada equipament abans d'anar-hi, d'acord? Que tingueu molt clar per on s'ha d'accedir, que heu de portar la mascareta, que sabeu que això és obligatori, com estareu asseguts. Cada teatre i auditori doncs, ha ideat el seu pla, que compleix les mesures de seguretat, però és molt important que vosaltres sapigueu que estareu, com estareu asseguts i si va d'acord o en la línia d'aquelles mesures que vosaltres esteu prenent. Dir-vos que, en tot cas, tots els coordinadors i coordinadores a prop estan treballant per realment oferir-vos el millor servei i que estigueu contents i que pugueu seguir gaudint de la cultura, com he dit abans, ara més necessària que mai. En general, s'obriran abans les portes. Per tant, podeu anar abans, perquè coses tan simples com anar al lavabo potser serà... necessitarà més estona, d'acord? O l'acomodació segurament necessitarà més estona. Per tant, us diria que sigueu previsores i que arribeu amb temps. També tingueu en compte que segurament us enviarem les entrades electròniques. No des de propa, sinó des de cada teatre o auditori. Us les farà arribar segurament per mail o per aquest sistema de missatgeria que teniu dins de la fitxa de la reserva, dins de la web, en el vostre tauler de control. Si no teniu ni idea de què us estem parlant, cap problema, ens ho pregunteu i nosaltres us ho explicarem. Però en tot cas, segurament entrades electròniques, ho tingueu en compte per als dispositius, i per les persones que hi vagin, etc. Què més? Algun teatre o auditori pot ser que us demani el nom i cognom i contacte de cada una de les persones que vindran amb vosaltres i faran el grup per fer la sortida. Si podeu facilitar-vos, si ho podeu facilitar, doncs els hi doneu. Però si no, no passa res, perquè entenem que la persona responsable del grup serà la persona que, en el cas de que sigui necessari algun contagi o alguna cosa, doncs pugui avisar la resta del grup, d'acord? És a dir, que sobretot la persona responsable d'aquell grup, que ho tingueu actualitzat a la informació i que sigui fàcil de contactar-hi. I què més? Què més m'oblido? Ja està, Mariona, per part meva ja estic. Vull que et dono pas i comencem. Molt bé. Doncs jo molt breument us recordo el calendari de la convocatòria, que com sabeu aquest any l'hem allargat una mica en el temps perquè degut també a aquesta incertesa que estem vivint, alguns equipaments han tingut més dificultats en poder programar i tancar una mica la programació, que igualment pot haver-hi canvis al llarg del trimestre, esperem que pocs, però nosaltres no hem volgut deixar de fer la convocatòria aquí a Barcelona Ciutat amb els equipaments de Barcelona. Llavors, el calendari començarà aquest dilluns amb la preselecció. Com ja sabeu, teniu uns dies per fer unes preseleccions d'activitats. Aquest dilluns 21 comença fins al 4 d'octubre. Teniu temps amb calma per anar veient tot el que es va penjant al llarg d'aquests dies al nostre web. El 5 d'octubre farem el sorteig d'entrades i el 6 d'octubre ja veureu publicats els resultats al vostre tauler de control. Del 6 al 13 tindreu temps per validar les reserves que us han tocat, si us interessa acceptar-les o no,
i si no, i les heu rebutjat, podran passar a una altra entitat que sí que li interessi. Per tant, el 14 d'octubre farem aquest segon sorteig amb les entrades que s'han desestimat i amb el sobrant que hi ha hagut a la primera volta. Per tant, del 14 al 19 ja serà el segon període de confirmació d'entrades i a partir d'aquesta data, com ja sabeu, obrim tota la resta d'activitats amb reserva directa o sota demanda, que aquest any és probable que en trobeu més sota demanda, degut a la gestió més individualitzada que volen fer alguns programadors amb vosaltres, perquè com que pot haver-hi més canvis i volen conèixer una mica millor el cas particular de cadascú, és possible que trobeu aquestes dues vessants també dintre de les modalitats de reserva. També que sapigueu que els espectacles que estan fora de convocatòria perquè no encaixen amb les dates establertes, els trobareu ja disponibles també. Per tant, tot aquest mes de setembre fins mitjans d'octubre també tindreu disponibles uns quants espectacles. Per tant, si voleu entrar al nostre web, ja també ho podreu anar reservant. Llavors, només comentar-vos a nivell pràctic per la sessió. Com ja sabeu, encara que sigui en format virtual, us hem fet el dossier de la presentació, com sempre, perquè pugueu seguir la sessió. El trobareu penjat al nostre web, a l'apartat de programació, presentacions de temporada. És un PDF que us podeu descarregar i podeu prendre anotacions del que anem comentant. Llavors, la durada de la sessió serà aproximadament d'una hora 45, màxim dues hores, i trobareu a sota també del vídeo un llistat amb l'ordre de presentacions també dels diversos equipaments perquè pugueu anar sapiguent una mica el torn de paraula de cadascú. Així que, sense més, donem pas a les intervencions de les persones responsables de cada equipament que us explicaran les novetats de temporada i també us introduiran unes mesures més específiques de cada equipament en relació al Covid que us poden ser també d'utilitat. Així que, sense més, ja donem pas a la presentació. Doncs comencem la presentació d'avui amb l'Alícia Gorina, del Teatre Lliure. Hola, Alícia. Ei, hola, Mariona. Què tal? Doncs bé. Què ens espera? Què ens espera aquest any al Lliure? Que segur que moltes entitats ja tenen moltes ganes de tornar-vos a veure. Sí, nosaltres també, moltíssimes ganes de tornar a tenir teatre al teatre. I bueno, primer lloc, enviar-vos molts ànims i moltes energies per aquesta situació tan difícil, tan complicada, tan desconeguda. I bé, en el Lliure creiem fermament que la cultura és segura i és necessària i per això tenim molta programació aquest primer semestre. Us explico primer, molt ràpid, els grans canvis a nivell de mesures sanitàries que trobareu, molt ràpid, els grans, les coses així més grans, i després ja passo al que és la programació, d'acord? Primer de tot, sí que hi ha el Lliure, tenim l'aforament reduït al 50%, veureu que l'oferta que hi ha d'entrades a Propa Cultura també està reduïda proporcionalment i això no és que el nostre compromís amb les entitats que treballeu amb persones en risc d'exclusió social doncs hagi disminuït ni amb la Propa Cultura, simplement és per la reducció de l'aforament que hem tingut i dins del teatre s'haurà de mantenir la distància, és a dir, que estareu asseguts una butaca sí, una butaca no, d'acord? L'altre canvi que era més important és que no hi ha entrades en paper, hem suprimit el paper del teatre i les entrades les penjarem al portal de Propa Cultura, d'on us les podreu descarregar i el responsable del grup les haurà de portar amb el mòbil. I el tercer gran canvi així important és que, sobretot, la persona responsable del grup també serà la persona responsable quant a traçabilitat en el cas que hi hagués algun brot. Tant si hi ha algun brot en el grup amb el que he vingut al teatre, el responsable és el responsable de comunicar al teatre aquest brot, com si des del teatre, pel que sigui, s'ha detectat algun brot, doncs ho comunicarem al grup, a la persona responsable, i aquest és qui ho ha de transmetre a totes les persones, d'acord? És molt important que el responsable del grup també és el responsable quant a traçabilitat, perquè no tenim el contacte de totes les persones que venen amb el grup. Llavors, començo a explicar ja els espectacles i després una novetat que tenim aquesta temporada que ja vam començar durant el confinament. A veure, el primer espectacle que presentem, veureu que primer hi ha tot un gruix d'espectacles que són espectacles recuperats del semestre anterior, que ja estaven programats. El confinament va arribar just quan el Lliure tenia programades les grans produccions pròpies de la temporada i per tant, aquests espectacles doncs, s'han recuperat ara aquest trimestre. El primer que tenim és Bonus Track, de la Carol López. És un espectacle de creació pròpia, és dramaturgia de la Carol, amb els actors,
i està en la línia de tots els espectacles que la Carol doncs, va dirigir ja fa temps en el Teatre Lliure, que són retrats generacionals amb un to còmic, amb un to de comèdia, però amb tons, amb moments potser una mica doncs, més dramàtics o tràgics, ¿vale? Però que el to general és de comèdia, és un espectacle d'aquests d'aposta segura, per passar-ho bé. I en aquest cas retrata la generació dels qui ara tenen 50 anys, que ella defineix com la generació que ja s'ha de fer càrrec dels seus pares quan encara està criant els seus fills. I el següent espectacle que us presentem és el Quadern Daurat, també és un espectacle que just s'havia estrenat quan va arribar el confinament, que és una gran novel·la de l'any 62 de la Doris Lessing, i l'adaptació que ha fet la Carlota Subirós, que és una gran adaptació ja que és una gran novel·la, i per tant és una gran tasca fer una adaptació teatral d'aquesta novel·la. És la història de la Anna Gulf, que és una mare soltera, escriptora, comunista, que documenta la seva vida en quatre quaderns. En el quadern vermell explica la seva relació amb el Partit Comunista, és el quadern més polític. Després hi ha el quadern negre, on explica la seva experiència a l'Àfrica. Després hi ha el quadern groc, on explica la seva relació amorosa fracassada amb una persona, el seu fracàs amorós. I després hi ha el quadern blau, que és més un diari personal on hi escriu sentiments, somnis, records, emocions. I el conjunt d'aquests quaderns es resumeix en el quadern daurat. És un espectacle que parla sobre comunisme, sobre feminisme, sobre la Guerra Freda. És un espectacle que està escrit en un moment de crisi personal de l'escriptora i en un context de crisi també col·lectiva i que, per tant, increïblement té unes ressonàncies amb la situació que tenim ara molt fortes. De fet, hi ha molts espectacles dels que presentem que tenen unes ressonàncies bastant fortes i intenses amb la situació que tenim ara o que la situació que tenim ara permet llegir-ho d'una manera molt, molt renovada. Aquest espectacle, una de les diferències que hi ha és que ara no hi poden haver-hi mitges parts al teatre, no hi pot haver el moment de la mitja part. Aquest espectacle tenia mitja part, era de llarga durada, ara estarà reduït i serà sense mitja part, però igualment són 2 hores i quart, 2 hores i mitja seguides. Per tant, tingueu en compte que és un espectacle, llarg. ¿Vale? Conté moltes projeccions, la proposta és molt, molt visual, la proposta escenogràfica i d'il·luminació és molt espectacular. I es fa a la sala Fabià Puigcerver, a la sala més gran del teatre. El tercer espectacle que us presentem és La nostra parcel·la, d'una autora jove, que és la Lara Díez Quintanilla, i que és un espectacle que sembla gairebé premonitori, perquè és un espectacle on dues dones es desperten de cop en un espai, no es coneixen, no saben on estan, ni com hi han arribat, ni què hi fan allà, i l'únic que els hi queda és parlar entre elles. Aquests personatges van desapareixent i van apareixent sempre a imatge i semblança del personatge anterior i és un espectacle que és una mica una barreja entre Tot esperant Godot i Porta tancada de Sartre, així en línia molt existencialista i sobretot que fa una reflexió sobre què fem els humans amb l'espai i el temps que ens ha tocat viure. Per tant, també és un espectacle que ara mateix dues dones que es desperten en un espai i no poden sortir, estan tancades, no saben per què, doncs també té unes ressonàncies molt fortes, gairebé premonitòries de la situació que tenim. Les actrius són la Marta Marco i la Judit Ferrés i l'escenografia és un surral de sorra on passa tota aquesta trobada infinita i aquestes reflexions sobre la vida, sobre la mort, sobre les relacions humanes i sobre l'existència. Després us presentem un altre espectacle que no es va poder arribar a estrenar, una de Raquel Cors, que és una creadora emergent i que també és un espectacle molt especial, molt recomanat segurament per certs col·lectius i molt desaconsellat per altres, i ara us explico per què. És un espectacle de teatre documental, teatre testimonial, és a dir, que no hi ha actors que interpreten personatges, sinó que hi ha una persona, en aquest cas la Eva Liberten, que ella explica la seva pròpia història. Eva Liberten és una actriu icona del cinema eròtic espanyol dels anys 60 i 70, i el que ens explica és una mica la seva història. I llavors és un espectacle sobre el cinema eròtic, sobre la representació visual del plaer sexual, sobre com mirem les maneres de mirar el cos nu, sobre la relació entre identitat i imatge, sobre la construcció del desig. És un espectacle amb moltes projeccions, es projecten parts de les pel·lícules i, per tant, té una càrrega eròtica molt important, però també és un espectacle molt feminista i per això crec que és molt recomanable per certs col·lectius, però sobretot tingueu en compte doncs, que és un espectacle amb càrrega eròtica per altres col·lectius
on això pugui estar desaconsellat, d'acord? Vaig molt ràpid perquè tenim poc temps, eh? Després tenim l'espectacle de Polet Crevet, que també està recuperat de la temporada passada, que és un espectacle infantil recomanat per nens molt petitons, de P2 a P5. El que passa que fem funcions escolars també obertes a públic adult perquè creiem que hi ha col·lectius que potser us van bé les sortides matinals i tot i que sigui per nens també poden gaudir. És un espectacle que passa dins d'un galliner, és a dir, el públic entra dins de l'escenografia i hi ha dues mares gallines que han tingut pollets. Les dues mares gallines són les dues actrius i una ha tingut un pollet que és diferent que els altres, és un pollet que no parla. I llavors el corral està commocionat per aquest fet i la mare gallina ha de defensar la seva gallina fins al final. Per tant, és un espectacle que parla sobre les altres capacitats, parla sobre diferència, respecte, comprensió i sobre el concepte de viure junts. No té text, elles parlen en un idioma inventat, canten, toquen instruments i és un espectacle molt dolç i molt sensible. I com us dic, ofertem molt, molt recomanat per escoles d'educació especial o per col·lectius persones d'educació especial i com us dic, ofertem funcions setmanals entre setmana pel matí, matinals, vull dir. Vale? El següent espectacle que tenim és Explora el Jardín de los Cárpatos, que aquest sí que ja és nova programació. És un espectacle d'una companyia emergent que es diu José y sus Hermanas, que ha fet diferents espectacles i potser, si us sona algun, el més conegut ha sigut Los bancos regalan sándwiches y chorizos. És una companyia jove, molt potent, amb molta energia, molta força i molta projecció. I en aquest cas, aquest espectacle l'han fet assessorats pel Marco Layera, que el Marco Layera és el director de teatre xilè que l'any passat va dirigir Paisajes para no colorear, que va ser un dels grans èxits que vam tenir al Teatre Lliure la temporada passada, aquell espectacle de les noies adolescents xilenes que explicaven i reivindicaven la veu de les adolescents. Doncs és un espectacle que està creat entre el Marco Layera i la companyia José y sus Hermanas. Aquesta companyia sempre fa espectacles on analitzen el passat històric d'Espanya, algun moment del passat històric d'Espanya per entendre el present. Han repassat la dictadura franquista, han repassat el sistema educatiu i en aquest cas volen parlar de turisme. És un espectacle que ja es va iniciar abans del confinament i que ara doncs, també té unes ressonàncies molt fortes perquè el que fan és analitzar com Espanya s'ha construït com a país a base d'un model econòmic basat en el turisme i quin tipus de validesa pot tenir un país construït a partir del sol, la platja, les ombreles, els apartaments vacacionals i la marca Espanya. També fan una reflexió sobre nosaltres com a turistes, quina és la nostra manera de viatjar. I l'espectacle no és un espectacle que expliqui una història cronològica, sinó que el que fa és presentar diferents càpsules relacionades amb aquesta temàtica. És un espectacle molt visual, amb moltes projeccions, és molta música, és multidisciplinar, vale? Molt recomanat per col·lectius joves, però gaudible per totes les edats, òbviament. Vale, perdoneu, m'he oblidat de dir que el quadern daurat hi ha molt consum d'alcohol i en aquest espectacle també. Vale? I després les tres germanes, que també hi ha consum d'alcohol, perquè estem a la Rússia del segle XIX, i hi ha tres germanes, la Masha, la Olga i la Irina, que un any després de la mort del seu pare, quan s'acaba el dol, han de plantejar una mica què volen fer amb la seva vida. I el seu somni és anar a Moscou. Moscou és aquesta utopia sobre el futur, on elles projecten totes les seves il·lusions i les seves esperances. Elles estan totes tres en una situació de frustració. El món, tal com l'entenien ella, el món en el que havien crescut, està desapareixent i han de pensar una mica què és el que volen fer en el futur. La més gran és soltera i ha perdut les esperances de casar-se. La mitjana està infeliçment casada i la més petita és la que té més il·lusió en el que pugui venir. També, d'alguna manera, tot i que és un text clàssic i molt conegut, té també unes ressonàncies amb el món actual que semblen molt fortes, no? Aquest moment que el món s'esfondra. Està dirigit pel Julio Manrique, es fa a la sala Fabià Puigcerver, també la sala gran, i l'he marcat com a molt sol·licitat perquè és d'aquest tipus d'espectacles que les entrades es venen molt ràpid. El Julio Manrique suposo que ja el coneixeu, però té tot i que treballa textos clàssics, té un estil de posada en escena molt contemporani i es caracteritza sobretot per fer un treball molt minuciós en la direcció d'actors. Plàcido Mó és un espectacle que també obre una nova línia que programem al lliure, que és l'escena distant. L'escena distant
és un conjunt d'espectacles que aniran sortint al llarg de la temporada, després d'aquest semestre n'hi haurà més, en els quals s'intenta buscar altres maneres de fer teatre on es pugui garantir la distància entre els espectadors, però no a través de les xarxes socials o de les plataformes digitals. En aquest cas, Placido Mo és un espectacle de la creadora Magda Puig i és un espectacle que és un recorregut pel barri de Poblesec, que és el barri on està Lliure de Montjuïc, guiat per tres persones sense sostres, tres persones que han viscut en aquest carrer. El públic va amb auriculars i les veus condueixen el públic en aquest recorregut que va en grup. El públic es va aturant en diferents espais del barri on es relaten històries invisibles fins ara als nostres ulls, però històries que han passat en aquests espais, i descobrirem el barri amb una altra mirada. També és un espectacle per trencar-nos esquemes i per visibilitzar els nostres propis prejudicis que no sabem ni que tenim o que ens pensem que no tenim. És un espectacle que s'ha fet en conveni o que s'està fent en conveni amb la Fundació Arrels, que dura 35 minuts i que creiem que també és molt adient per a alguns col·lectius. El que passa que és un espectacle que té un aforament molt, molt, molt petit i, per tant, podem ofertar molt, molt poquetes entrades. Si us interessa, reserveu-lo. Bueno, va per sorteig, però bueno, que hi ha molt poques entrades. L'altre espectacle que tenim, Geologia d'Inefable, és un espectacle que ve del Líban, també és de teatre infantil, però també gaudible per tots els públics, és un espectacle sobre l'origen de les faules i l'origen de la humanitat, ja que l'espectacle defensa com les faules, els contes, les històries han travessat continents al llarg de les generacions. És a dir, que és un viatge al llarg de l'espai, del planeta Terra i dels temps, des de l'antiguitat fins als nostres dies, i com aquestes històries han teixit unes xarxes invisibles entre les cultures. Dos actors, dos personatges que són com dos investigadors, arqueòlegs o creadors o escultors, troben una gran placa de fang a l'escenari i a partir d'aquesta placa de fang aniran modelant els personatges i creant microhistòries. No té tampoc un relat amb plantejament nus i desenllaç, sinó que va plantejant microhistòries, situacions efímeres, paisatges, moments màgics, que tal com apareixen, desapareixen perquè el fang és moldejable. Creen animals, paisatges, també tenen una paret, com aquesta que veieu a la imatge, on amb el fang també fan dibuixos, es col·loquen màscares, i també hi ha una presència de l'espai sonor molt important perquè han gravat diferents sons de tot el planeta i l'espectacle també és un viatge sonor a través dels continents. És un espectacle molt oníric, molt màgic, molt sensorial i com us dic, molt, molt gaudit, tot i que està recomanat a partir de 6 anys i és un espectacle de la programació infantil, és molt gaudible també per tots els públics. Després us presentem Turba, que és l'espectacle de la companyia Mos Maiorum, això ja és el gener, es fa Gràcia. La companyia Mos Maiorum va ser la companyia resident de l'Espai Lliure l'any passat i l'any passat van presentar un work in progress i ara presenten l'espectacle acabat. És un espectacle que parla sobre els mecanismes de mobilització de masses, no tant a nivell ideològic, sinó més què és allò que fa que les persones s'ajuntin per defensar un bé comú o per altres accions, que és allò que fa que les persones s'ajuntin i conformin una massa. Aquest espectacle el que feia era tractar el públic com això, com una massa, que és el que és un grup de persones que s'han ajuntat per compartir una experiència i llavors el públic participava en aquest rol de manera activa. Ara mateix la possibilitat de participació es movia per l'escenari, fins i tot. Ara mateix la possibilitat de participació és molt petita, però com que encara s'està treballant i encara hem de veure, això és el gener, en quin moment estarem dels protocols i de les mesures sanitàries, jo he posat que el públic està dalt de l'escenari i participa de l'espectacle en el portal, i perquè ho sapigueu, per si és una cosa que afecta en els vostres col·lectius o que és millor saber d'entrada, però aquesta participació segurament és molt més reduïda del que era inicialment, d'acord? I crec que el tema sí que és un tema també molt, molt interessant. Llavors, finalment, la gran novetat, és una gran novetat tenir el teatre obert això aquest any, però tenim una novetat afegida, que és que hem obert una nova sala al Teatre Lliure, que és la sala online. Tindrem una plataforma digital, tenim una plataforma digital i tenim aquesta sala que és la sala online on fem teatre o
ens acostem utilitzant el teatre des del punt de vista digital o des del canal digital. En cap cas això vol ser substitut de cap manera del teatre presencial. Això no és una finalitat en ell mateix, sinó que és un mitjà, és una eina, és una eina més, és una eina que suma, és un camí per explorar. En cap cas substitueix el teatre presencial, que és insubstituïble. Llavors, dintre de la programació digital tenim diferents tipus de propostes. La primera és el teatre radiofònic. Hem volgut recuperar aquesta modalitat teatral antiga, que ja durant el confinament vam fer alguna proposta, vam veure que era un camí molt bonic per explorar. Aquest teatre que desplaça el sentit principal de la vista a l'oïda, que és un espectacle per ser escoltat. I llavors aquest primer trimestre presentem tres propostes de textos. Lo Satélite, que és un text de Ricard Gázquez, un autor català i contemporani, que parla sobre la desaparició d'una noia de 15 anys, la Jenny, en un barri proletari del Baix Llobregat i com aquesta desaparició és explicada de diferents maneres pels veïns del barri. Després, El sex de Metterling, que és un text clàssic de Metterling, del teatre simbolista, és la història d'un grup de persones invidents que s'han quedat sense guia i que estan en un bosc esperant que algú els vingui a buscar o esperant que passi alguna cosa. I després tenim el Gegant del Pi, que ja és un text que ja s'havia estrenat durant el confinament i que hem volgut recuperar, que és una autoficció del Pau Vinyals, que és un actor i que en aquest cas és dramaturg, que explica la seva història, la història d'un net que intenta acceptar el passat franquista o accepta el passat franquista del seu avi i accepta el privilegi de la seva vida actual gràcies a aquest passat. És un text que ja vam poder escoltar i que el recuperarem. En aquest cas, en el cas de tot el que són espectacles de la plataforma digital, no hi ha límit d'aforament. Si pel que sigui trobeu que algun espectacle està exaurit, és per algun problema tècnic, llavors vosaltres el sol·liciteu en llista d'espera i us l'acceptarem segur. No té límit d'aforament. I el preu són 3 euros, igual que els espectacles presencials, però és per tot el grup. O sigui, amb els 3 euros el poden gaudir tantes persones com tingueu en el grup. D'acord? Hi ha uns dies que són els dies d'estrena, però després els espectacles seguiran estant disponibles durant la temporada, durant la resta de la temporada. ¿Vale? Però sí que hi ha uns dies que són els dies d'estrena, els dies que s'inicia. Dintre de la programació digital, un clàssic per criatura. Són arguments clàssics de la literatura dramàtica universal explicats per nens en format de conte audiovisual. És a dir, hem encarregat una sèrie d'arguments d'històries del teatre clàssic a dramaturgs de prestigi que en facin una adaptació per nens en forma de conte audiovisual. ¿Vale? I aquest trimestre presentem tres clàssics. La vida és sueño, de Calderón de la Barca, Un enemic del poble, d'Ibsen, i Faust, de Goethe. Com veureu, són textos que d'entrada no semblarien recomanats per nens. És un repte també d'aquest projecte veure com aquestes històries es poden explicar als nens, com es pot parlar de certs temes amb els nens. També és un repte, una investigació, una exploració en aquest sentit. Són clàssics per criatures, però de veritat molt gaudibles també pel públic adult. Són curtets, aquests duren entre 15 i 20 minuts i de veritat que són cada clàssic, ja n'havien fet alguns, i cada clàssic té un format molt diferent, però tots crec que poden ser molt gaudibles pel públic adult. I, finalment, dintre de la programació digital tenim el Lliure al Sofà. El Lliure al Sofà és la retransmissió en streaming dels espectacles que tenim programats al Lliure, d'alguns d'ells, perquè la gent que no pot desplaçar el teatre el pugui veure amb unes gravacions en bona qualitat i pensades ja per ser emeses. També s'estrenen en uns dies en concret, però també estaran disponibles durant tota la temporada i presentem, tindreu la disponibilitat d'aquests espectacles de la nostra parcel·la, El quadern daurat, Bonus Track 1 i Les tres germanes. D'acord? En el portal de Propa ja veureu que hem especificat aquesta oferta a part. És a dir, les persones no poden venir al Lliure, farem que el Lliure arribi fins a les persones. Sempre, sempre sabent que el teatre presencial és insubstituïble.
D'acord, i després en la nostra web podeu trobar totes les nostres mesures, les mesures sanitàries, la mascareta, com sabeu, és obligatòria, les entrades i les sortides són de forma esgraonada, la sala s'obre 30 minuts abans i la sortida es fa seguint les indicacions del personal de sala per grups, i bé, hi ha gel hidroalcohòlic i tot això, que en la nostra web trobeu totes les mesures, que no ens oblidem, perquè ara sembla que només existeixi un tema i no ens oblidem que al Lliure tenim dos sales, dos edificis, tenim tres sales i dos edificis, que una està a Montjuïc i l'altra està a Gràcia, i que sobretot mireu bé a quin dels dos edificis heu d'anar, perquè si aneu a un i us equivoqueu, no arribareu a l'altre. I sempre ens passa, cada vegada menys, però ens passa que hi ha algun grup que s'equivoca d'edifici. Sobretot, vigileu quin és l'edifici on teniu les entrades. I ja està. Moltíssimes gràcies a tots. Us animo molt a venir al teatre. Crec que és una experiència única ara mateix. Ja ho és, però crec que ara encara se'ns ha fet més... ho hem redescobert. I qualsevol cosa, ja sabeu on trobar-me. I moltíssimes gràcies. I ja estic, Mariona. Molt bé. Doncs moltes gràcies per aquesta presentació. Hem començat forts amb el Lliure, amb moltes coses, i molt bé tot el detall que has explicat, els tipus de col·lectiu, especificitats concretes que sempre ens van molt bé saber de cara a diferents entitats, d'advertiments o algun tipus de contingut específic. Moltes gràcies. I molt interessant el que heu desenvolupat aquest any a nivell de teatre radiofònic, streamings, tot això, doncs molt assequible, molt accessible i que segur que molts grups gaudiran molt. Així que moltes gràcies i ens veiem al teatre. I sobretot, perfecte, recordeu bé de mirar molt bé el tema de la sala Montjuïc i de Gràcia, que també ho recordem molt, que fixeu-vos bé en l'espai, que no us confongueu, i res, a gaudir. Moltes gràcies, Alícia. Fins la propera. A vosaltres. Merci. Seguim doncs amb la Sara Martín del Caixa Fòrum de Barcelona, que ens presentarà doncs les novetats que hi haurà al Caixa Fòrum aquesta temporada a nivell d'espectacles i projeccions, i ens donarà algun detall de com preveuen les visites al llarg d'aquest trimestre. Hola, Sara, com estàs? Bon dia, molt bé. Bon Moltes dia. Gràcies per convidar-nos. Doncs endavant, què ens expliques? Gràcies. Estupendo, us explico. Bueno, primer de tot, com et deia, moltes gràcies a vosaltres per presentar-nos l'oportunitat de fer aquesta presentació i també a les entitats que ens estiguin veient, perquè això vol dir que la cosa s'anima i que podrem començar a gaudir d'activitats. Això esperem. Nosaltres a Caixa Fòrum, com sabeu, vam obrir després del confinament el dia 1 de juny i ho vam fer amb el màxim de mesures de seguretat que en aquell moment se'ns exigien i encara segueixen en vigor. Us ho mostrem perquè puguem estar tots tranquils i també tinguem clar com hem de venir al centre. Per suposat, tots heu de venir amb mascareta. S'ha de fer servir el gel hidroalcohol i és per això que trobareu un dispensador en el vestíbul del centre per cadascuna de les persones que vinguin i després en cadascun dels espais, en els accessos tant de l'auditori, de tots els espais, exposicions, la cafeteria, etc., tots els espais del centre, s'ha de fer servir l'ús d'hidroalcohol tant a l'entrada com a la sortida. D'acord? Les capacitats estan ajustades a les recomanacions que donen les autoritats sanitàries. Ara mateix estem a l'auditori, per exemple, on estarem, tot el que us explicaré, estem en un 50%. I després us explicarem una miqueta com organitzem les butaques perquè tothom estigui tranquil. Tot el tema de distanciament social i de més. Heu de saber també que bueno, en el vostre cas no serà necessari, però no està permès el pagament amb efectiu. S'ha de fer tot en targeta o en mòbils. Ja ho hem comentat, les distàncies de seguretat. Quan a recomanació general, malgrat nosaltres tenim un centre que hi ha molts espais oberts, sí que es recomana que s'estigui màxim de 2 hores, 3 hores, sobretot quan són visites a exposicions. En alguns espectacles dels que us oferirem, en realitat hi ha alguns que són de força durada, que ara ho veureu. Tema de les visites, parlem de visites individuals o les visites per grups d'unitats de convivència, que serà en molts dels vostres casos que ara ho comentarem. I l'última cosa important que ens passa a la majoria de centres és que les guixetes no estan habilitades, d'acord? I, per tant, no les podreu fer servir per deixar motxilles, etc. Vale, us comento una miqueta com avui, com deia la Mariona, al final us faré una pinzellada de les visites a les exposicions, però principalment aquesta presentació
és pel que passa dins l'auditori. Fins ara, des que vam obrir, fins al que us estem presentant ara, no hem fet res a l'auditori. Sí? Ens estrenarem ara a l'octubre. I llavors, per fer-ho, hem hagut d'ajustar molt bé què passa dins d'aquest auditori per tenir garanties de seguretat. Finalment, i això després de molt treballar-hi, s'ha decidit separar absolutament totes les butaques de manera que sempre hi hagi una butaca entremig. Això també passa inclús en les unitats de convivència, és a dir, una família també estarà separada per una butaca entremig i en els vostres grups també tindreu aquesta separació. Això ho heu de tenir en compte. No podrà sentar-se ningú un enganxat a l'altre. ¿Vale? Per poder estar còmodos i ajustar bé tot això, el que hem fet és que s'ha bloquejat pels grups de Propa Cultura tota la filera de butaques del darrere, que és la que teniu marcada aquí a la presentació. Aquesta filera de butaques s'ha fet així, malgrat és la darrera i, per tant, està més lluny de l'escenari, perquè permet una millor accessibilitat per vosaltres, permet que en cas de que algú vingui amb cadira de rodes estigui al mateix nivell, perquè les cadires de rodes es queden just al darrere, i també, com que hi ha molta oferta d'espectacles familiars amb molts nens, en el cas de que vinguin adults, grups d'adults, aquests no tapin en els nens de davant. D'acord? Llavors, ara mateix sempre estareu asseguts en aquesta darrera filera. Més coses. També per una qüestió d'aforament, que s'ha reduït al 50%, també hem hagut de reduir una miqueta els bloquejos que fèiem pels grups de Propa Cultura, que nosaltres fèiem uns bloquejos de 20 butaques i ara l'hem de fer de 15 butaques. D'acord? Per tant, els grups haurien de ser, inclosos els acompanyants, de 15 persones com a màxim. Això és el que bloquejarem en totes les sessions que després us mostrarem. Alguna cosa més. Sempre us recomanem que, un cop teniu reservades les entrades, si no heu de venir en el darrer moment, intenteu avisar-nos amb 24 hores d'antelació. Per part contrària, en cas de que nosaltres les hem posat a la vostra disposició, però si manquen 3 dies pel dia de la sessió i encara no les heu agafades, ningú no les ha reservat, nosaltres les posarem a la venda. Per tant, les entrades que puguin venir més enllà a un dia vista o 2 dies vistes, si encara estan lliures, perfecte, però si no ho estan, no se us podran donar. Vale? És important que això ho sapiguem. Nosaltres ho hem posat a totes les activitats dintre del portal de Propa. Això està indicat en tots els comentaris perquè ho tingueu en compte. El que sí que hem fet, i això és una cosa que hem anat comentant també amb a Propa i les altres entitats, és que a nivell de seguretat hem de millorar els accessos i com arribeu vosaltres al centre. Vosaltres fins ara el que fèieu és que recollíeu les entrades en el mostrador de recepció. Per tant, havíeu d'anar fins allà, agafar un paper i després aquell paper portar-lo fins a l'entrada de l'auditori i això ens ho estalviarem. El que farem és que nosaltres, un cop rebem la vostra petició, us enviarem les entrades per correu electrònic. D'acord? Llavors, en aquest correu electrònic, que no caldrà que vosaltres l'imprimeu a casa vostra ni a la vostra entitat, és a dir, no cal paper, anireu directament a l'entrada de l'auditori, que estarà obert 30 minuts abans de l'activitat. I ja, per últim, crec que no em deixo res, és que les entrades, com sempre, per vosaltres són gratuïtes. I això segueix sent així. D'acord? Si us sembla, passem a presentar-vos les activitats que ens hem atrevit a fer per tothom i concretament per vosaltres. Començo per les activitats que oferim per públic general, per públic adult, malgrat algun jove encara podria venir, perquè és fantàstic. És el cicle de música filmada, que aquest any seguim amb òpera filmada, encara arrosseguem tota l'òpera que vam tenir l'any passat amb l'exposició. I això es farà diumenges alterns, a la tarda, des d'octubre fins al novembre. Vale? Per tant, tenim sessions. Aquestes dues sessions que us mostrem ara són les d'octubre, que tenim a Don Giovanni de Mozart el 4 d'octubre. Aquesta òpera té una durada de 178 minuts. Això són temes que s'han de tenir en compte, depenent amb qui vingueu. En la nostra web, això ara encara no us puc donar el detall, quan el tingui us el donaré. En alguns casos podem tenir aturada intermitja i això aquí ara no teniu el detall, però de seguida que jo el tingui us el donaré i en tot cas ens ho podeu consultar perquè ara mateix aquesta informació encara no la teníem perquè algunes ens venen descans i amb altres no, d'acord? Llavors, el que us deia, la proposta primera és la de Don Giovanni, de Mozart. La segona proposta és Macbeth, de Verdi. Teniu tota la informació en detall al portal. No us donaré ara més informació. Passem a la següent diapo.
Llavors tenim, al novembre ens n'anem amb Caveria Rusticana i Pagliacci, que és de Mascagni i León Cavallo. Són dues obres que es representen moltes vegades juntes i en aquest cas també es va fer així, es van presentar juntes i és la filmació que tenim. Per tant, tenim dos en una, malgrat això són obres curtes i és una durada de 70 minuts tot el conjunt de les dues obres. I finalment, i a mi m'encanta, no puc evitar, és La Bohème de Puccini, que bueno, és una preciositat, que té una durada de 115 minuts i que la tindrem el 15 de novembre. Aquesta és la programació de música filmada, que seria més pel públic adult. La resta de la programació que us presento ara és la que tenim per a tots els públics, públic familiar o per tothom, perquè és una meravella i tothom ho pot gaudir. Perdona, aleshores, Sara, només volia fer un apunt de la música filmada, que veig que encara n'hi ha alguna que no està penjada, però que la trobaran també segurament, no?, en el portal de Propa. N'hi ha alguna que ara potser no està encara en el dossier, però en els propers dies la trobareu també disponible. Simplement això, com que hem fet el dossier de presentació igualment. D'acord, doncs ho reviso perquè si no està, ho estarà quan acabem aquesta presentació. Perfecte, perfecte. No, només per si algú estava seguint amb el dossier, que no es despistés, però que no patiu, que estaran disponibles també en convocatòria si entra per dates i si no fora de convocatòria. Correcte, exactament. Endavant. Segueix, Sara. Gràcies. Sí, estupendo. Vale, doncs... Passem als espectacles familiars. Aquests dos ja els vam tenir l'any passat, per tant, és possible que alguns ja els coneixeu. Podeu repetir si us va semblar meravellós o canviar-lo. Però, de moment, tenim aquesta proposta per començar la temporada. En realitat, el Covid ens ha fet fallar tota una programació que teníem i teníem un espectacle nou que esperem poder-lo tenir el curs vinent, però de moment no l'hem pogut tenir. Per tant, comencem la temporada amb els coneguts Un bosc a la paret i Papageno. Són dues propostes molt diferents. Un bosc a la paret és un espectacle molt sonor i de percussió i de música contemporània, que comença amb una habitació i a través de la imaginació acabem tots en un bosc meravellós on hi passen moltes coses, no? I per tant, és una proposta molt diferent a la que tenim en Papageno, que el que tenim en Papageno és un recorregut molt divertit, molt, molt atractiu també, perquè hi ha molta interacció amb el públic a través de les òperes de Mozart, i és una mica com continuació també del que us acabem de comentar per públic general. Vale, la proposta són dues propostes molt diferents, però dintre de ser molt diferents, dintre de ser un clàssic, una cosa més contemporània, són propostes molt interessants que totes dues a mi m'agraden molt, amb diferents models. D'acord? Aquestes les tenim, les propostes, malgrat el nostre portal de CaixaForum Barcelona trobareu més dates, el que us oferim per vosaltres són els dissabtes a la tarda. D'acord? Tots els dissabtes a la tarda, a les 18 hores, són les propostes de l'espectacle. I passem ja a dues propostes que aquestes segur que no les trobareu, no les trobareu en el vostre portal ni tampoc en el nostre, perquè són les propostes que tindrem a les festes de Nadal. I llavors us les avancem en exclusiva, que queda així molt televisivo, perquè ho tenia i dic, bueno, ja sabem una miqueta com vindrà i aquí us ho presento per si us voleu organitzar. Desconcerto... És una meravella per apropar la música clàssica a tots els públics, perquè són 8 músics que la lien en l'escenari sense parar de tocar el violí, que dius, com és possible? Doncs sí, és possible. I, bueno, per tant, no és estàtic, sinó que hi ha molt moviment i és molt divertit. I aquesta proposta és la que tindrem en el que seria encara als finals de 2020. Hi ha algunes propostes, com veieu, una proposta de dissabte, però després hi ha alguns dies d'aquests d'entre setmana que ja no hi ha escoles i que hi ha propostes al matí, a veure si alguna us encaixa. I després tenim, de cara a ja després, i a començament de 2021, tenim una proposta que és aquesta, que és, aquesta és per més petitonets d'infantil o per adults que creieu que es puguin ajustar a aquesta experiència. Que és clar la teva cançó, que és un espectacle preciós que ha rebut premi i que és un conjunt de música, veu, i molta mímica, molta gestualitat i és molt bonic. Llavors, aquest és el que tindrem pensant en gener. D'acord? Això seria espectacles familiars.
I ens anem ara al que tenim nosaltres, els cicles de petits cinèfils, que tenim dos grans blocs. Tenim el bloc de petits experiments animats són blocs de curtmetratges. Per tant, aquí tindreu, si entreu en el portal, veureu el detall, en el nostre portal, tot el detall de tots els curtmetratges, que poden haver-hi 10, 20, 30, per tant, això ja no us ho hem detallat, però tots aquests curtmetratges que els teniu en diferents blocs. Teniu el de petites aventures per créixer, perdoneu, sempre són en dissabte al matí, aquesta proposta. Dissabtes a les 11:30 sempre són les propostes, menys alguna que igual us diré després, d'acord? Perquè veieu aquí, sí, exacte. Teniu dissabte, sempre hi ha una proposta el 3 d'octubre i una altra es repeteix i una segona data al desembre. Sempre hi ha una data i al cap d'un mes o així hi ha una altra data. Per tant, tenim petites aventures per créixer el dissabte 3 d'octubre i el 5 de desembre i així aneu veient, d'acord? Tenim petits experiments musicals que sí que ens enganxa el pont de la Puríssima, que llavors tenim el diumenge 6 de desembre, també el mateix horari, igual que anem agafant 15 animalons o abracadabra. Tot això són sempre curs. I, si us fixeu, menys el primer de petites aventures per créixer, que hi ha diàlegs, en la resta fins i tot no hi ha diàlegs, eh? Són sense diàlegs. Per tant, són tot de... La imatge és la que expressa la resta, d'acord? I després ens anem a un cicle de Michel Ocelot, que és un director fantàstic d'animació francès, que és possible que ja el conegueu perquè alguna vegada ja l'hem tingut a casa nostra. I les propostes, també en aquest cas, ja ens anem fins i tot ens anem al gener de 2021 propostes. Tenim Kikiriku i la Bruixa, Els contes de la nit, Azur i Asmar i Dilili a París. Aquí, perdona, la diapo, si la pots passar, que crec que jo m'he avançat. Exacte, fantàstic. Gràcies. Doncs això, m'entretinc una miqueta perquè jo he parlat abans de la diapo, això que us deia, eh? Aquest és el cicle de Michel Ocelot i tenim quatre propostes, Quirico la Bruixa, Els contes de la nit, Azur i Asmar i Dilili a París. Llavors, amb aquesta proposta, seria la darrera del que succeeix dins de l'auditori, del que succeirà, encara que aquí... La següent diapo, si la passes, diu gràcies, que és gràcies. Com us avançava la Mariona, us comento una miqueta el que us puc avançar ara, perquè és una cosa d'aquesta setmana i que, si tot va bé, aquesta mateixa setmana jo ho acabaré de pujar al portal de Propa. Però podrem fer visites comentades a les exposicions. Les podrem fer a partir d'octubre. Llavors, a partir d'octubre podrem oferir-vos visites a les exposicions que tinguem i, si tot funciona bé, i podem anar arrencant a les exposicions que anirem tenint fins al Nadal. Per tant, encara que sigui així de paraula i no tinguem el suport de la presentació, us comento que a l'octubre encara tindrem una exposició que tenim d'art contemporani que es diu On som, on podríem ser. Estic fent-ho de memòria, eh? Ja s'haurà acabat la que tenim ara mateix d'objectes de desig. Llavors, a mitjans d'octubre, a partir del 16 d'octubre, tindrem Art imita els déus del Prado, que és una exposició fantàstica en col·laboració amb el Museu del Prado, que havia de venir a la primavera passada i que tot això es va aturar i s'ha plaçat fins ara. L'esperada també, tenim dues de grosses, vindrà també Vampirs, l'evolució del mite, que és una col·laboració amb la Cinémathèque francès, que és sobretot de, bueno, tot el que coneixem dels vampirs a través de la fotografia, del cinema, de la literatura, etc. Una exposició que alerta no estarà recomanada per nens i per tant, això ja us anirem donant indicacions de com podrem fer. Una cosa important, que ho estem acabant de treballar i per això encara no ho hem publicat, és que les visites les podrem fer per nuclis de convivència, és a dir, aquells grups que vosaltres ja estan convivint o fent tasques juntes, com, diguéssim, com el model escolar, eh? Que tenim els nuclis de convivència o el que hem tingut durant l'estiu quan heu vingut alguns de vosaltres. En el cas de que no sigui així,
no podrem mantenir distància de seguretat i, per tant, no serà possible fer aquesta visita comentada en grup. Llavors, haurem de plantejar-nos fer visites lliures acompanyades del servei de mediació que tenim a les sales. Això ho us ho anirem explicant una miqueta millor quan ho tinguem més clar i us ho posarem molt ben indicat al vostre portal. Mariona, jo crec que no em deixo res. No sé si vols que jo doni alguna indicació més o alguna cosa que tu... Perfecte. No, crec que ha quedat molt clar tot el tema de les mesures de seguretat que has explicat a l'inici. El que també nosaltres sempre diem ara a les entitats és que per dubtes més puntuals sobre aquests temes us contactin a vosaltres directament per si els hi voleu fer algun aclariment, però penso que ha quedat tot molt clar, les activitats també. I com deies, si hi ha alguna novetat que encara teniu pendent de posar, doncs ja l'anireu penjant al llarg del trimestre, quan la tingueu disponible, ens ho comuniqueu i nosaltres també els hi direm a les entitats que ja el poden reservar. Perfecte. Així que perfecte. I sobretot també recordar-vos que, com sabeu, les entrades del CaixaForum són gratuïtes, però sí que us demanem el compromís d'assistència si feu una reserva. I si teniu qualsevol imprevist o preveieu ser menys persones o que finalment no podreu venir aquell dia, sobretot que aviseu, perquè són entrades que podran disposar-ne una altra entitat en el cas de que quedin lliures. Això sempre ho remarquem. Molt bé, doncs moltes gràcies, Sara. Gràcies a vosaltres. Vinga, que vagi molt bé. Fins la propera. Adéu. Doncs seguim amb la presentació del Xavier Pujol-Ras, del Teatre Nacional, que ja el coneixeu, de totes les presentacions que ens ve fer sempre. I ens explicarà una mica els espectacles que tindrem aquesta temporada al TNC, si alguns potser reprogramats de la temporada anterior, alguns de nous. El Xavier ens explica una mica què trobarem. Hola, Xavier, què tal? Hola, espero que estigueu tots i totes molt bé. Content de tornar-nos a comunicar, encara que sigui d'aquesta manera, esperem que la propera, o com més aviat possible, sigui en persona, ja que ens puguem tornar a trobar. Us explicaré els espectacles que farem aquest primer trimestre fins al desembre. Uns espectacles que són especials perquè alguns s'han construït expressament recordant el temps que estem vivint, com el que inaugura la temporada. Recordar-vos que venir al Teatre Nacional serà un acte absolutament segur perquè les mesures que hem pres, tant en la distribució de butaques com en l'entrada del teatre, com en les entrades que faran els espectadors, serà d'una forma absolutament segura i que estem convençuts que això no ha d'apartar ningú ni de fer por a ningú de poder ficar-se dintre un teatre. D'entrada, dintre dels teatres, s'hi acostuma a reunir la gent que d'entrada es considera més cívica d'entre nosaltres. O sigui que ja és una garantia de seguretat. Qui va a un teatre ja és una persona de per si cívica, només pel sol fet de voler anar a un teatre. Us explico, doncs, els espectacles que tindrem. Començarem especial que hem construït expressament per aquest començament de temporada, que és aquest de Camaró. De Camaró, que referència al títol de l'obra de Boccaccio, però que en aquest cas són dècada 10 monòlegs que parlen des de molts punts de vista del moment en què estem i del moment en què ens podem estar d'aquí més endavant. 10 veus de la dramatúrgia contemporània, amb 10 directors diferents i amb 10 intèrprets diferents, ens faran aquest decàleg de molts punts de vista diferents sobre el moment que estem vivint i cap on podem anar. És un espectacle molt divers, perquè cada monòleg que dura aproximadament 10 minuts cada un, estem parlant d'un espectacle d'una hora i mitja, una hora i 40 com a molt, és molt divers i molt interessant en el seu plantejament. I és com un espectacle de varietats, però des d'un punt de vista de monòlegs molt, molt interessant. Com us he dit, el tipus de públic que pot venir aquest, jo crec que és absolutament per tothom. No cal que siguin col·lectius específics que se'n poden sentir exclosos o que no puguin entendre la temàtica, sinó que és absolutament per tothom i que la durada, com us he dit, voltarà l'hora i 45 minuts aproximadament. El segon espectacle és un espectacle que es diu Ahir, que és un espectacle que havíem d'haver fet, per desgràcia, el mes de maig passat i que no vam poder fer, però que el recuperem. És un espectacle de circ contemporani que fa la companyia Animal Religion, una companyia que investiga sobretot en el circ contemporani en nous llenguatges. No fan un circ convencional com el que tenim acostumats a recordar de quan érem petits, sinó que és un espectacle de molta investigació. Aquest concretament investiga sobre el que cada dia li va passar el dia anterior a l'artista que l'interpreta, que és el Quim Girón,
que amb un joc de llum i de música i d'efectes sonors i d'espai escènic molt impressionant, ens explicarà una mica què és el que li va passar el dia anterior i com li ha afectat el dia anterior que ha viscut en el dia de la representació. Per tant, aquest espectacle cap dia serà igual. El que sí que és un espectacle que tindran una exhibició molt curta perquè només tindrà 4 funcions, les places seran limitades perquè, com sabeu, a dia d'avui ens tenen mantingut l'aforament al 50%. No sabem si això canviarà per més, espero que sí, o per menys, d'aquí una setmana, però de moment tenim aquest 50% d'aforament. Per tant, recordeu reservar les places perquè només tenim 4 funcions amb un aforament molt reduït. És un espectacle que dura una hora i també es recomana que és realment un espectacle que serà molt espectacular i molt, molt singular. El següent, Maldites plumes, de la gran Sol Picons del nostre país, que en aquest cas s'enfronta a un espectacle sobre el cabaret i el paral·lel dels anys 20 en un homenatge a la figura de les vedets, d'aquí el títol de Maldites plumes, que són unes plumes que l'incordien, però que també l'ajuden a brillar. La Sol Picó, en aquest solo, on també s'enfronta a un altre personatge que ara no ens desvetllaré, que també està sent amb ella, que és com un seu alter ego, fa aquest cabaret futurista i rememorant els anys del paral·lel, que creiem que farà les delícies de tot tipus de públic. També és un espectacle que durarà al voltant d'una hora i quart i que és per tots els públics, vull dir que no exclou cap tipus de col·lectiu que pugui sentir-se més dificultats per entendre l'espectacle. Per tant, també és per tothom. El segon espectacle és Monro la Mar, és un altre dels espectacles que havíem d'haver estrenat la temporada passada al mes de juny, i que de poc vam poder. És aquesta trobada fictícia que s'ha inventat el Carles Batlle entre la Hedy Lamarr, la gran actriu de Sant Antoni de Lila, i la Marilyn Monroe, just el dia abans que Marilyn Monroe fos trobada morta, suposadament suïcidada. Ho dic perquè la recreació ficcionada pel Carles Batlle d'aquesta última trobada la nit abans de la mort de Marilyn Monroe ens pot donar algunes pistes de que potser no és un suïcidi, que potser hi havia altres coses. A més, ens serveix per descobrir també aquesta figura de Hedy Lamarr. Marilyn Monroe la coneix tothom, però Hedy Lamarr no la coneix tanta gent, perquè és una figura que, a banda de ser una gran actriu que va triomfar moltíssim a Hollywood, era una dona que tenia una habilitat especial per les matemàtiques i per la física i que va desenvolupar una teoria sobre l'intercepció de míssils subaquàtics dels torpedos submarins durant la Segona Guerra Mundial. I que aquesta teoria la va portar als estaments militars dels Estats Units, però pel fet de ser dona van amagar que ella fos l'inventora de tot això. I és una cosa que s'ha descobert més tard. I, a més, és una teoria que es va aplicar després per recrear la tecnologia Wi-Fi. I imagineu l'important que és aquesta dona, que gràcies a ella segurament estem connectats ara, podem fer aquesta conferència. Que Hedy Lamarr és pràcticament una de les precursores i inventores de la tecnologia Wi-Fi. Imagineu si és important. Doncs Carles Batlle, amb aquesta ficcionalització de la trobada entre Marilyn Monroe i Hedy Lamarr la nit abans de que Marilyn Monroe morís, ens presenta aquests dos personatges, juntament amb altres que intervenen. La Laura Conejero interpreta la Hedy Lamarr i l'Elisabet Casanovas la Marilyn Monroe, un espectacle dirigit pel Sergi Balbel, que serà espectacularment bo. Dic, aquest dia no me'l perdria. És un espectacle que durarà al voltant d'una hora i mitja i també és per tot tipus de públic. El següent és el que inaugurarà la Sala Gran. Hem esperat, per ser prudents, a inaugurar la Sala Gran el mes de desembre, perquè és el primer espectacle que acollirà moltíssima gent, esperem que n'aplegui molta, un gran clàssic d'en Santiago Rossinyol, dirigit per la Lourdes Barra i amb una dramatúrgia de l'Alberta Ribas, que li ha donat una volta per contemporanitzar una mica l'obra de Santiago Rossinyol, aquest héroe, que és una obra que explica la necessitat que tenen les pàtries i les nacions de tenir algun heroi a qui venerar, vingut d'una guerra. O sigui, en aquest cas és un noi jove de poble que ha lluitat a la guerra de Filipines amb l'exèrcit espanyol i un dia que va perdre el control va assassinar moltíssima gent, nens, petits, grans, àvies, de tot, i l'agafen i el converteixen en un heroi.
Fet aquí el títol del Santiago Rossinyol, que es diu L'Héroe, que és aquesta catalanització d'una paraula castellana, perquè en el fons és de l'exèrcit espanyol, arriba aquí a la seva casa i és, tot el poble el converteix en un heroi, quan en realitat és una persona que ha sigut molt miserable i molt violenta. És una obra antimilitarista molt important i molt interessant de descobrir. Sí que serà una obra que serà una mica llarga, perquè tot i que les mesures del Covid ens obliguen a que els espectacles no siguin llargs per no estar massa estona dintre un teatre tancats, creiem que no superarà les dues hores, però voltarà al voltant de les dues hores. També és un espectacle per a tots els públics, per descobrir un gran clàssic de la literatura catalana com aquesta, amb una volta donada perquè ens sentim molt més propers a l'hora de rebre-la. I em sembla que hi ha l'últim espectacle que tenim. És un altre espectacle de circ que també havíem d'haver estrenat la temporada passada, que se'n diu Ex Libris, de la companyia Boel. És un espectacle preciós per a tots els públics, que dura al voltant d'una hora, sobre l'aventura de llegir. Són dos personatges que llegeixen un llibre, que comparteixen un llibre, i el que van llegint en aquest llibre, que és un espectacle sense text, perquè és circ contemporani sense text, el que van llegint en aquest llibre, les aventures que els van passant, són els que ens van recreant en forma de circ, d'una manera espectacular, poètica, amb música en directe, i que arriba absolutament a tothom, des dels més petits fins als més grans. És un espectacle que recomano moltíssim i em sembla que és l'últim que us presento per aquest primer trimestre de la temporada. Us esperem amb els braços oberts, però sense tocar-nos, a les sales del TNC. Molt bé, Xavier. Moltíssimes gràcies per la presentació i les teves recomanacions. Segur que moltes ganes, moltes i molts, de tornar al TNC i descobrir aquests espectacles. I no res, ens veiem a la propera. Esperem que sí que ens puguem veure les cares i puguem estar a una sala d'un teatre tots junts un altre cop. Sí, sí. Molt bé. Moltes gràcies. Bona estada. Fins la propera. Gràcies. Continuem amb en Darío Fernández, del Palau de la Música. Hola, Darío, què tal? Hola, bon dia, què tal? Bon dia. Doncs en Darío ens presenta novetats del Palau aquesta temporada i ens farà una selecció de les seves recomanacions i concerts que us recomanem que pugueu gaudir aquesta temporada. Així que endavant, Darío. Molt bé. Bé, estic en un palau virtual ara mateix, però vosaltres el que us convidem és que feu la visita presencial. I malgrat els temps que ens han tocat, el Palau hem continuat oferint música i visites des de l'estiu. I ho hem fet amb les mesures sanitàries adequades i fins i tot una mica per sobre les recomanacions. Us enumero algunes de les coses amb les quals vosaltres també us podeu sentir segurs. Des de la presa de temperatura a l'entrada, una entrada i sortida ordenades. Veniu en temps al Palau. Catifes i gels desinfectants. Ús obligatori de mascareta, això sí. Renovació de l'aire de la sala. També hem tret les pauses i els entreactes perquè també els espectacles siguin més àgils, el compliment del percentatge de l'aforament, etc. Tota una sèrie de mesures que de fet al Palau li ha valgut un certificat d'espai segur amb un segell que és el Global Safe Site de Bureau Veritas. És a dir, que si la cultura és segura, especialment al Palau de la Música, doncs ens hem posat les piles perquè fins i tot hi estigui acreditat. I després d'aquesta informació de servei, que el que us vull és transmetre doncs, aquesta seguretat, que segurament doncs, tota la resta de companys ja haurà fet, us passo a comentar algunes de les línies mestres de la programació que tenim els propers mesos. Per això, ara faré, si bé ja estava al Palau, ara farem un petit canvi a un altre espai. Som una sala de concerts, però ara, com veieu al meu darrere, hi ha una sèrie de quadres. Són alguns dels quals es va inspirar Modest Mussorgsky, que és un compositor rus, per una de les seves obres cabdal, els quadres d'una exposició. Es tracta d'un repàs musical per pintures i dibuixos sobre monuments, cabanes de bruixes, mercats, etc. Són una sèrie de motius artístics als quals doncs, el compositor li va posar música. Al Palau gaudirem de la versió al piano amb Francesco Tristano d'aquesta obra, un intèrpret jove, audaç, gran explorador d'altres gèneres i una figura carismàtica de la nostra escena. Un dels nombrosos pianistes que, de fet, visitaran el Palau de la Música els propers mesos i que podeu consultar a la resta de la nostra oferta que teniu a prop. He posat a l'exemple d'aquests quadres als quals Modest Mussorgsky li va posar música i ara us ensenyaré
d'altres. No sé si aquells que són grans lectors i grans lectores ho poden identificar, és el retrat de Dorian Gray. I què té a veure això amb aquesta la famosa novel·la d'Oscar Wilde amb el Palau? Que és una novel·la que és sobre el pas del temps, però d'alguna forma peculiar, perquè és el no pas del temps, en certa manera. És un personatge, no sé si recordeu, que es va degradant en una pintura, mentre que la realitat doncs, es manté fresc i perfecte. Doncs al Palau li fem un homenatge amb un concert molt especial. El cap de setmana del canvi d'hora, a l'octubre, la matinada del dissabte al diumenge, a les 2 de la nit, comença un concert d'una hora, que normalment seria de 2 a 3, però com és el canvi d'hora, a les 3 tornaran a ser les 2. Amb el pianista Carles Viernés i l'artista visual Alba G. Corral, que de fet és l'artista convidada d'aquesta temporada al Palau, oferim una experiència quàntica. És un concert d'una hora que no haurà passat, perquè tornarem enrere. I, de fet, ja la pròpia música i els visuals ja seran prou hipnòtics, sedosos i evocatius com per aquesta experiència, com deia, quàntica i per un públic inquiet. És una de les propostes originals en unes hores intempestives, però que creiem que musicalment, visualment i fins i tot conceptualment doncs és molt, molt interessant per viure-la. I ara sí, un viatge real en el temps. Ens trobem a un harem, a l'harem de Xerezade de les Mil i Una Nits. Estic fent evocacions no musicals, però que al final acaben tenint un fil musical. El compositor Rimsky-Korsakov li va dedicar a Xerezade una suite sinfònica sensual que ens portarà, en aquest cas, la Sinfònica de Vallès dins del seu cicle de concerts. Com sabeu, un dissabte al mes, a les 6:30, la formació vallesana ens porta als grans clàssics de la música amb els seus formats i mirades desacomplexades, festives, a quals ens tenen habituats. També a l'oferta de la propa veureu, a part d'aquesta suite sinfònica de Xerezade, doncs el tradicional Festival de Valsos i Danses, obres de Shostakovich, Chopin, Mozart i molts més. Podeu consultar, com dic, aquesta programació en uns concerts de dissabte a la tarda, que són horaris agraïts, no molt tard, amb aquestes festes sinfòniques que ens proposa la Sinfònica de Vallès. Continuem parlant de festes i músiques que activen l'ànima. En aquest cas, els espirituals negres i la música barbershop. També al Palau doncs, tindrem un concert al voltant de tot aquest gènere musical. Es diu barbershop precisament doncs, perquè a les barberies de les zones més sovint més deprimides de les ciutats americanes on vivia la comunitat negra doncs, era un punt de trobada de desenes de persones que s'hi convocaven doncs, per parlar, per cantar, a vegades fins i tot ballar, i d'aquí, com un centre social, doncs va esdevenir fins i tot un gènere musical, que és la música de barbershops. Era una reunió informal que d'alguna manera abocarem al Palau de la Música en format concert amb un tast dels grans himnes del gènere i altres versions que ens oferirà el Humphreys Quartet. Versions que van des de músiques d'Elvis Presley, Eric Clapton, Queen i fins i tot Rosalía. És a dir, una música, com deia, que activa l'ànima, que veu de les músiques negres, dels espirituals, i que en el Palau doncs, hi trobarem un bon exemple de la vitalitat d'aquesta música doncs, per part d'aquestes comunitats. No obstant, com ja sabeu, doncs, el Palau sobretot està significat per la seva programació de clàssica, acollint els principals intèrprets de món. No només la música sinfònica, sinó la música de cambra. Aquella que defensa en l'abisme tècnic i el virtuosisme, doncs la bellesa, l'experimentació i l'homenatge als grans compositors en una atmosfera musical, això sí, molt, molt íntima i molt introspectiva, de cara a viure-la en concert entre els grans músics que ens visitaran i que teniu també a la nostra oferta. Voldria destacar a Giuliano Carmignola, violinista, que vindrà en dues ocasions al Palau amb obres per violí de Bach i també amb les 4 estacions de Vivaldi. Els programes i composicions més rellevants de la història, sempre tradicionalment, doncs hem volgut que al Palau les vinguin a tocar els millors. I aquest és un dels casos paradigmàtics. També us aconsellem, com deia, que pareu atenció a l'oferta en aquest viatge a l'excel·lència que proposem amb la música clàssica. De com una peça, un instrument fet a un taller de luthier, que en aquest cas és la imatge que tinc aquí al darrere, com pot arribar a fer màgia en una experiència en viu en un concert.
I si parlem de màgia, malauradament, potser amb els temps que corren una mica limitada, doncs parlem de màgia, és la que envolta els més petits també, i també els grans que participen en els nostres concerts familiars. Potser ens diuen que els parcs infantils ara no és el millor moment per anar amb la canalla per gaudir doncs, de la seva vitalitat, interès i les seves experiències, però en aquest cas sí que el Palau doncs, oferim el nostre particular pati de fantasies a través de la música. En aquest sentit, som una bona alternativa tant pels col·lectius que treballen doncs, amb criatures i infants, tant com els adults que també volen gaudir d'una experiència musical amb un segell de qualitat, com és el que oferim amb la nostra programació de concerts familiars al Palau, des de revisions de música de cobla fins a arranjaments i espectacles que revisiten la música de Beethoven i Mahler en clau contemporània. Són espectacles que tant conjuguen l'entreteniment com la pedagogia, com sobretot una experiència musical excel·lent, que us recomanem, a més, en horaris de matinals de cap de setmana. I en aquest sentit, aquest seria un repàs breu del que us preparem els propers mesos al Palau, una activitat doncs, com us deia, des d'un sinfonisme amb una mirada desacomplexada, des dels grans solistes amb programes de la clàssica, de grans referents universals amb els millors intèrprets, des de música per famílies, des de viatges quàntics a les dues de la matinada. En aquest sentit, creiem que és una oferta variada, com us deia al principi, amb uns estàndards de seguretat, higiene adequats i fins i tot acreditats, i per a aquells que tinguin necessitats especials en aquest context, que també sabem que és canviant, doncs poden contactar amb la nostra persona de referència perquè gaudir de la màxima de la millor experiència possible. És a dir, que al Palau us hi esperem. Molt bé, Darío. Doncs moltíssimes gràcies per les recomanacions i les explicacions que ens has fet. Ja sabeu, com sempre, al Palau teniu molta diversitat de concerts en horaris molt variats perquè us pugueu adaptar també en funció de les vostres necessitats. I dir-vos que els que esteu seguint la presentació amb el dossier, que també el tenim penjat, si no el podeu agafar i podeu seguir la sessió, tenim els concerts que ha anat explicant el Darío amb les dates i tot més detallat perquè pugueu anar-ho seguint i tenint més detall de les tarifes que s'oferten, que al Palau sempre ofereixen a propa i reduïda. Així que us servirà també de guia per tot el que ens ha explicat el Darío. Doncs no, molt bé, Darío, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Esperem el proper cop que no t'hàgim de veure amb el Palau fictici, que ho podem veure. Molt bé, moltes Perfecte. Gràcies. Fins aviat. Que vagi bé. Donem la benvinguda ara al Pol Avinyó i a la Irene Calvís del Liceu, que ens presentaran la temporada d'aquest trimestre i també doncs, ens apuntaran algunes mesures de seguretat en relació al Covid, com han fet també la resta de companyes, i alguns detalls doncs, a nivell més pràctic de reserves, que la Irene també us voldrà comentar. Així que res més, us dono pas i endavant. Hola, bon dia a tots. Des del Gran Teatre del Liceu, dir-vos doncs, que tenim moltes ganes de tornar-vos a tenir aquí entre nosaltres després de tants mesos d'aturada obligada. Esperem i desitgem que aquesta temporada sigui una temporada doncs, que puguem gaudir totes i tots de la programació al teatre, que la gaudim junts amb tota la seguretat i amb minimitzant al màxim doncs, els possibles riscos. Dir-vos que per aquest tema nosaltres hem posat tota la nostra energia i tota la voluntat perquè el fet de venir al Liceu sigui un esdeveniment segur, sense risc, i en aquest sentit doncs, us trobareu que hi ha tota una sèrie de protocols dins del teatre per minimitzar el risc, des dels gels hidroalcohòlics a totes les plantes i a tots els espais públics del Liceu, la presa de temperatura, un aforament limitat doncs, per garantir aquesta distància social, però el missatge és aquest, de que tingueu confiança en nosaltres i que entengueu doncs, que estem posant tots els nostres esforços doncs, perquè tothom pugui venir i gaudir de la programació estable. Val?
També dir-vos que ara el Pol en farà la presentació fins a finals del mes de gener aproximadament de la nostra proposta cultural, però que no hem inclòs el petit liceu escolar perquè no en tenim de programació. És a dir, la programació escolar començarà al gener. No us estranyeu si no veieu funcions matinals entre setmana, perquè és que no hi són, no hi ha programació. I us animem un cop més a que quan hagueu fet les vostres reserves, les entrades us les enviarem per correu electrònic i, per tant, us estalviareu el fet d'anar a taquilles i fer cues, i la qual cosa agilitzarà i, a més, és una mesura preventiva que en els temps que corren doncs creiem que és òptima. Doncs res més, us esperem al teatre i dono pas al Pol Avinyó. Gràcies, Irene. Jo també tinc moltes ganes de poder-vos rebre un cop més al teatre i de seguir compartint aquesta passió per l'òpera i per tota la programació del teatre amb tots vosaltres. I si us sembla, comencem a fer aquest repàs d'aquests primers 3-4 mesos i començarem, no és ben bé òpera, perquè és un recital de dues veus, però evidentment seran fragments operístics que tindrem el luxe de tenir a dos dels cantants més estimats del Liceu i possiblement dues de les veus més importants del món de l'actualitat. La Sondra Rabanowski i en Piotr Rexala ens oferiran un recital ple d'àries de Verdi, de Puccini, àries veristes, com per exemple el duo final de l'Andrea Scheggi, un d'aquells moments espectaculars, i realment tindrem doncs, aquest inici de temporada en forma de recital, dues veus, pianista, però del que segurament serà una vetllada inoblidable. Per tant, donem aquest tret de sortida de la temporada. Seguirem amb una òpera en versió concert. Per tant, el mateix, l'orquestra i el cor dalt de l'escenari, els intèrprets a dalt vestits amb smoking, o vull dir, no aniran, no veureu l'òpera escenificada, i l'òpera triada és El trobador de Giuseppe Verdi amb la parella estel·lar de l'actualitat del món de l'òpera, com són l'Anna Netrebko i el seu marit, en Yusif Eybazov, cantant els papers principals. Realment estem davant d'una oportunitat única de sentir aquesta grandíssima soprano, que és l'Anna Netrebko, en un paper dificilíssim, com és la Leonora del Trovatore, i una cirereta que vam saber fa molts pocs dies i que us explico ara, és que aquest Trovatore el dirigirà ni més ni menys que Gustavo Dudamel, possiblement un dels grans directors de l'actualitat d'arreu del món, un home conegudíssim, que ha gravat molts discos i que està dirigint les millors orquestres del món, doncs estarà fent aquest Trovatore. Per tant, tenim tres grans estrelles de l'òpera dalt de l'escenari amb una oportunitat que val la pena que pugueu descobrir. I comencem ja amb les òperes escenificades. Una òpera molt popular, Don Giovanni, de Mozart, amb una producció que ve de l'òpera de Frankfurt, una producció molt clàssica. Podeu veure aquesta imatge de la presentació i dir-vos una cosa molt important. Aquesta és la primera òpera de la temporada i, com ja va sent una tradició, la dirigeix el director titular del Liceu, el mestre Josep Pons, un especialista en aquest repertori que ja ha dirigit Don Giovanni al Liceu i que va tenir un èxit atronador. Per tant, no us podeu perdre la gran òpera de Mozart, l'òpera més romàntica que ell va arribar a fer, una producció clàssica, una òpera coneguda i la direcció del mestre Josep Pons. Per tant, una molt bona opció per inaugurar la temporada d'òperes escenificades. Seguirem amb una proposta molt interessant. Sí, solo soles. Què són això? Seran microòperes que veuran la seva estrena mundial al teatre. Microòperes vol dir que seran aquestes sis òperes que es poden veure en diferents espais del teatre i que seran creacions noves. Per tant, viureu un moment realment important, que és veure com sis compositors joves i del país estrenen aquestes microòperes dins del teatre, amb una proposta molt atrevida i que realment val molt la pena gaudir d'aquesta nova òpera i veure que
l'òpera com a gènere doncs està més viu que mai. Seguim amb una altra òpera en versió concert, Mitridate, Re di Ponto, també de Mozart. Estem davant d'una òpera que Mozart va compondre molt jove i estem davant de una de les seves millors òperes, dirigida per també un director especialista en aquest repertori, com és Marc Minkowski, i una única funció. Realment, la música de Mozart et produeix la sensació de benestar, de tranquil·litat, que tots necessitem en un temps com aquest. Per tant, ni el Don Giovanni ni el Mitridate podeu pensar a no venir-los a veure. Seguim. L'òpera amb la que acabarem aquest any 2020 és La Traviata de Verdi, una producció que ja s'ha vist al teatre del David McVicar i amb dos repartiments de cantants excel·lents i amb la particularitat de que és un títol que també hi haurà una funció per joves menors de 35 anys i una òpera que tothom coneix i que tothom gaudeix, perquè qui no ha sentit mai el famós Brindis a la Traviata o qualsevol de les famosíssimes àries que té. I donarem la benvinguda al 2021, desitjant que sigui un any molt millor que el 2020, amb una de les millors òperes franceses que s'han fet mai, Els contes d'Hoffmann. Una òpera popularíssima, tots heu sentit la famosa Barcarola, tots heu sentit la famosa ària de l'Olímpia, amb aquells famosos sobreaguts, i que comptarà amb dos repartiments de cantants extraordinaris, de primeríssim nivell, i amb una producció de Laurent Pelly, que ja s'ha vist al teatre, i que va tenir tant d'èxit que fins i tot es va editar en DVD. Per tant, una oportunitat única de veure una òpera molt difícil de veure representada, no pas perquè sigui una òpera desconeguda, sinó per la dificultat de trobar un repartiment de cantants de primer nivell que puguin fer front a tants diferents rols com els que hi ha. I una òpera molt recomanada per tota aquella gent que no hagi vingut mai, perquè és una òpera que té un fil argumental molt fàcil d'entendre i té, a més, molts fragments molt coneguts en cada acte de l'òpera. Seguim i ens n'anem al ballet. Podreu veure On Yegin del ballet Eifman. Aquest ballet anava coordinat amb unes funcions de l'Eugène On Yegin de Tchaikovsky que s'havia de fer, que però per temes de Covid doncs, s'ha hagut de cancel·lar, i podreu veure doncs, aquest ballet basat en l'obra de Pushkin, i realment doncs, pels aficionats al ballet, coneixeu l'Eifman Ballet, que ja ha estat diverses vegades aquí al teatre. Seguim amb els concerts. Concert d'en Jordi Savall. Està anunciat Beethoven, però ho confirmarem en els propers dies, segurament hi haurà un canvi de programa i no serà un concert dedicat a Beethoven. El que segur que serà un concert amb una de les institucions de la música antiga, com és Jordi Savall. Per tant, poder-lo veure i sentir els instruments d'època, com es feia quan es va compondre la música, doncs realment sempre és un plaer, és una experiència poder veure doncs, no una orquestra moderna, sinó una orquestra antiga i veure com sonava la música quan els compositors, doncs, al segle XVII o XVIII feien la música i tenir el so original. Per tant, una proposta molt, molt interessant. També, una altra proposta molt interessant que ens proposa el director musical de Liceu, el mestre Josep Pons, és un concert titulat De Carmen Amaya a Estrella Morente. El mestre Pons va ser la primera persona que va brindar la interpretació original dels dos ballets de Manuel de Falla, L'amor brujo i El sombrero de tres picos, amb veu de cantaora, no amb veu de mezzo-soprano, que és com s'ha vingut fent sempre. Per tant, també trobar l'original, el que pensava el compositor Falla, i amb un expert com és Josep Pons i els seus enregistraments, que són de referència absoluta mundial. Per tant, poder-lo veure dalt de l'escenari amb l'orquestra del Liceu fent Falla, doncs és realment un moment extraordinari. I, a més, doncs, amb la sort de tenir l'Estrella Morente fent les dues veus dels dos ballets. I també no oblidem que aquí es fa un homenatge a dos compositors catalans,
un de qui enguany commemorem el 50 aniversari de la seva mort, Robert Gerhard, un compositor importantíssim del segle XX, i també el recentment desaparegut Joan Guinjoan. Per tant, un concert molt interessant, amb grans obres de la música catalana i espanyola fetes per un, pel director de referència d'aquest repertori, que és el mestre Josep Pons. Seguim amb una altra proposta musical, també amb concert semi-escenificada. Torna la Sondra Radvanovsky a cantar les tres grans escenes de la Reina Tudor de Donizetti: Maria Estuarda, Anna Bolena i Roberto de Veré. I, tot i que serà en versió concert, hi haurà una part de moviment escènic i de vestuari adaptat a aquestes tres escenes finals, i sens dubte estem davant també del que pot ser un concert memorable. Seguim amb un concert ja tradicional de la història del teatre, la prova final del concurs Tenor Vinyes i el concert final, concerts que són interessantíssims. Per què? Perquè d'aquí surten les veus que dintre de 2 o 3 anys tornarem a sentir el teatre en els grans papers operístics. De fet, abans no us ho he parlat, però a La Traviata, la protagonista, la Violeta, fa 2 anys estava en un d'aquests concerts. Per tant, és una oportunitat única de poder gaudir d'aquestes veus del present i del futur. Seguim amb el Petit Liceu, amb l'Allegro Vivace, un clàssic ja de la programació del teatre, molt pensat per públic infantil i familiar, i realment una experiència per introduir-se en el món de l'òpera en els més petits. I després també un altre clàssic, aquest ja popularíssim, com és La petita flauta màgica, la reducció de l'òpera de Mozart amb una producció deliciosa i bonica de comediants. També un clàssic del Petit Liceu de la nostra història. I seguim amb el que, evidentment, s'està convertint també en un concert tradicional del teatre, com és el Conte de Nadal de Charles Dickens, amb música del nostre compositor, l'Albert Guinovart. Tots coneixeu la seva música, per exemple, el musical Maricel, i on veureu també poder gaudir del Conte de Dickens, amb una part mitja escenificada i amb una actuació que ja s'està convertint en un clàssic del teatre. I recordeu que les entrades les enviarà la Irene per e-mail i les heu d'imprimir al vostre centre. No podeu fer-ho a taquilles del teatre. I recordar-vos que si necessiteu fer reserves, l'e-mail de la Irene el trobareu a la pàgina de Propa Cultura. I no sé si vols afegir alguna cosa més. No, que us esperem a totes i tots, amb moltes ganes de tornar-vos a tenir aquí al Liceu, i que endavant, que estem molt il·lusionats. La cultura és segura i desitgem trobar-vos ben aviat al teatre per gaudir de totes aquestes propostes tan atractives i tan diferents entre elles, però que segur que cadascú trobarà el seu espai per poder venir al teatre. Gràcies. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies, Pol, per totes les explicacions que ens has donat, com sempre, amb tots els detalls i les ganes i la il·lusió de que la gent s'animi a venir, que segur que sí, que hi ha moltíssima gent amb moltes ganes de tornar al Liceu. I també gràcies, Irene. Qualsevol dubte, ja sabeu que teniu a la Irene Calvís per ajudar-vos amb la gestió de les reserves. I no res, moltes gràcies a tots dos. Ens veiem aviat. Moltíssimes gràcies. Fins aviat. Gràcies. Donem la benvinguda ara a l'Òscar Rodríguez, el director del SAT Teatre, que ens presenta la programació familiar que tindran aquest quadrimestre d'octubre a gener. Hola, Òscar, benvingut. Hola, què tal? Com anem? Què tal? Molt bé. Doncs endavant, què ens presenta el SAT aquests mesos que venen? Bueno, en primer lloc, contents de veure si ens és possible retrobar-nos personalment aquesta temporada. Sapigueu, això sí, que amb les mesures que ja tots sabem i coneixem, però que sempre és bo de dir, doncs que de moment sembla ser que anem millor, però que tenim un 50% d'aforament de la sala actualment, que caldrà sempre dur la mascareta durant totes les funcions i en tota l'estança del teatre,
que caldrà doncs, rentar-se les mans, tindrem gel hidroalcohòlic per tot arreu, perquè us en pugueu posar, tindrem les marques de distància per respectar-la. I una altra cosa important també és que intentarem per tots els mitjans de que les entrades les pugueu descarregar en el mòbil per tal de no utilitzar gens de paper. Llavors, una mica dit tot això, tinc que tenim ganes, doncs comencem a parlar, perquè suposo que serà extens, de la nostra programació fins al mes de gener, que sabeu que té dues vessants, la familiar i la programació de dansa. Començarem la programació familiar el 3 d'octubre amb l'espectacle Sopa de Pedres, de la companyia Engruna Teatre. Aquest és un espectacle que és una versió del conte tradicional, del Sopa de Pedres, on es comparteix i on s'aprèn a compartir. A més, aquí se li afegeix el factor de que la protagonista, que és aquest titella que utilitzi i veieu aquí, doncs és una nena que ve d'un altre país, que ha de marxar, no és ben rebuda i a través de la creació de la Sopa de Pedres, doncs aconsegueix integrar-se absolutament en el nou espai. Després, el 25 d'octubre exactament, i dins del Festival Dansat, tindrem l'espectacle Plàstic. Aquesta és una estrena, és una proposta de dansa, de circ, de molt, molt visual, en el que la Irene García, que és la seva protagonista, que és la seva líder, doncs han fet això. És un espectacle, com el nom indica, ens parla justament d'aquest excés de plàstic a partir d'un pressupòsit que diu hi havia un dia que el mar era de plàstics. Aleshores, a partir d'aquí, ells han fet aquest muntatge de dansa, de circ i amb una escenografia molt potent. És un espectacle, això sí, per nens a partir de 6 anys. Després de Plàstic, acabant el novembre i entrant el desembre, tindrem l'espectacle Clé. Clé és un espectacle que ens ve, que l'havíem d'haver representat la primavera aquesta que va ser tallada de l'any passat, de la companyia Adaura Teatre Visual. Adaura és una companyia jove, però ara ja deu tenir 5-6 anys d'existència, potser avui, dirigida per una persona amb molts anys de recorregut i d'història dins el sector, que és la Teia Moner. I ells, com el propi nom indica, doncs es basen en l'artista, en el Paul Klee, per crear un espectacle absolutament visual, un espectacle en el que hi ha titelles, hi ha llum negra, com sempre, hi ha màgia, ells utilitzen moltes disciplines i, bàsicament, la música, que en aquest cas està interpretada pel Basil Lambrinov, que és el violinista del grup Blau Mut. Per tant, és un espectacle, jo penso, a partir de 3 anys, però absolutament interessant per tothom, perquè aquí la càrrega és absolutament visual. Després de l'espectacle Clé, entrarem ja en dos caps de setmana que acollim, que ens acullen al festival El Més Petit de Tots. La primera proposta és Silver Drops, de la companyia Silver Drops. És un espectacle inspirat en la performance, en l'obra de l'Andy Warhol, que és Silver Clouds, que està basada, hi ha uns aeris, una mena de coixins, on predomina absolutament el color de plata, i ells, a més, el que fan és jugar amb aigua. Llavors, entre aquests dos elements, a partir d'aquest color i l'aigua, i de com es transforma i com funciona tot això, fan un espectacle dissenyat, en principi, més proper, però donada la realitat, el farem a la italiana i així tindrem més cabuda, més capacitat. I això sí que dura 30 minuts i aquí és per nens també de 3 i 5 anys. El segon espectacle, segon i següent, dins del festival El Més Petit de Tots, és Sons. Sons és una proposta de la companyia pels més menuts, és una proposta molt original, diferent, en la qual hi haurà un màxim aforament de 30 persones, s'entrarà per famílies, 30 persones, 10 famílies, per qui rondarà, i aleshores es recorren uns espais, aquí sí, la mare, el pare, porten la criatura en braços o agafada de la mà, com vulgui, però recorren un seguit d'espais. Hi ha una música, també música clàssica i peces actuals, música de Shostakovich, de Debussy, de Ravel, de Satie, i a més això, peces contemporànies. I llavors amb ells se'l trasllada, en els nens petits i els pares, se'ls trasllada a diferents espais, amb sons, amb olors, amb sensacions, és a dir, és un espai músic
de música i sensorial també. Aquests seran els dos espectacles que tindrem dins del festival més petit de tots i arribaríem ja al mes de desembre amb l'espectacle Història d'un mitjó. Està interpretat per la companyia La Canica. La Canica és una companyia absolutament històrica, absolutament virtuosa dins de l'estat espanyol, sobretot en el teatre d'objectes. El seu director, el Pablo Verne, és una persona absolutament premiada i guardonada en molts dels seus espectacles i els seus treballs. En aquest cas, ens parlen de l'amistat, ens parlen de dos mitjons, insisteixo que estan d'objectes, que lògicament han anat junts tota la vida, són amics, han estat plegats, i de cop un desapareix. I aquesta recerca de l'altre, aquesta recerca del seu amic de tota la vida, és el que construeix tot l'espectacle. Aquesta companyia, ja dic, que els seus espectacles originals són en castellà, en aquesta ocasió han agafat una actriu i un actor catalans i manipuladors. Per tant, l'espectacle és en un català perfecte, però manté tota l'essència i tota l'escenografia de la seva creació. Després de la història d'un mitjó, gairebé als vols de Nadal, tindrem l'Antonella de Sensi amb l'espectacle Piccolo Cirque de Fil, que també ens ve, era dels que hem reprogramat. Aquest estarà només un dia, el 20 de desembre, és un espectacle a partir de 3 anys, i en aquest cas l'Antonella és una persona que ve de la dansa, però en aquest espectacle també hi ha introduït elements de circ i elements teatrals i elements, com es veu aquí, de titelles. Una mica l'argument és es tanca un circ i un titella queda oblidat, un titella que justament el seu somni ha sigut ser funambulista. Justament a partir de que l'hagin manipulat i té ganes de mantenir l'equilibri per si sola, i arribar a la seva vida pròpia. Per tant, aquest és l'argument de la història, també un espectacle absolutament multidisciplinar perquè ella utilitza moltes tècniques diferents. Ja, llavors, després del 20, però ja entrant en totes les activitats nadalenques, tenim a la mateixa companyia que ens havia fet sons, a la companyia pels més menuts, que ens faran tres funcions d'aquests dos dies, fixeu-vos, el dia 24, que ja és la nit de Nadal, el dia 24 al matí i el dia 23 a la tarda faran tres funcions de Nadales pels més menuts. Aquest és el seu... ells el que fan, recullen tota l'ensenyança i tot el savoir-faire del Paolo Leire, que és un músic portuguès dedicat bàsicament, un gran músic, però dedicat bàsicament als nens. I llavors les seves principals característiques són la qualitat i també la sensibilitat i la tendresa amb la qual es relacionen amb els nens més petits. Treballen en un espai circular i, evidentment, farem Nadales i provocarem la interactivitat absoluta amb els infants. Després d'aquest moment típicament nadalenc, ja passarem a un clàssic, però no tan específicament nadalenc, que és la companyia del Pep Bou, l'espectacle Clink. Aquest Pep Bou ja és conegut, es presenta per si sol, sabem com treballa amb les seves bombolles. En aquest cas, ell el que fa és posar un parell d'actors. Ell ja no està a l'escenari i el que sí que fa és recollir tot el seu coneixement, tota la seva investigació en el món de les bombolles i converteix Clink en un espectacle absolutament assumible per a tots els públics, transversal, és a dir, una cosa absolutament no de tema nadalenc, però pensem que pot anar molt bé justament per les festes de Nadal. I ja haurem passat amb el Clink, haurem passat tots aquests dies de tanta emoció, esperem que a més cada vegada anem millor de tot plegat i puguem venir i continuar venint a veure i escoltar una mica de música. Corre Trufa és una proposta de Pentina el Gat, que també la teníem programada el trimestre últim de l'any de la temporada passada, i és un conte musicat, un conte en el qual ens parla justament una mica de la fidelitat, és a dir, d'un gos es perd, i esperen un viatge de la família a la muntanya i acaba tornant a casa. Ha fet un spoiler que no es pot explicar, però acaba bé. En qualsevol cas, és un conte molt ben musicat i molt ben explicat, també. Després del Corre Trufa, que el tenim el 9 i 10 de gener, per acabar el mes de gener, tenim Geometria, l'espectacle Geometria de Roslan Musical. Aquest espectacle es va presentar a Barcelona ara a l'últim grec,
Per mi és un espectacle potser el millor que han fet mai, la Rosa en musical, i porten molts anys de història. Utilitza ja mappings, videoprojeccions d'una qualitat enorme, d'una dificultat important. 3D, en forces moments ens posem unes ulleres i estem veient imatges en tres dimensions. I ells el que han fet ha sigut aquesta vegada partir absolut només i exclusivament voler parlar de geometria, no se n'anaven més enllà, però per mi estan parlant de geometria, estan, i acaba sent un homenatge molt potent a la dansa i d'una qualitat enorme i, evidentment, jo crec que també és seductor per tots els públics. Amb aquest acabaríem el que seran les propostes de teatre familiar i ens aniríem ja a la programació de dansa, que la programació de dansa, doncs, sabeu que habitualment, pot ser haver-hi alguna excepció, però es farà els divendres i dissabtes a 8:45. Començarem el mes d'octubre amb el Festival d'Ensat, amb una companyia, una altra més, que ens havia vingut a la quinzena, just aquesta sí que ens va enganxar el mes de març, a la quinzena de dansa metropolitana, la companyia Canària Lava, amb dos coreografies, Bending the Walls i Beyond. Bending the Walls és dirigit pel Fernando Hernando i l'altre està dirigit, Beyond està dirigit per la companyia La Intrusa, per la Virginia García i pel Damián Muñoz. És una companyia jove, però en aquest cas la cultura canària ha fet una aposta absolutament important per promocionar això, és donar altíssima qualitat. El director de la pròpia companyia és el Daniel Abreu, és a dir, que estem segurs que és un treball interessantíssim de veure com es treballa fora també de la península. Després, el següent espectacle que tindrem dins del Festival del SAT és Complicitats. Complicitats ha de ser una proposta i serà una proposta de quatre companyies, però fixeu-vos que una havia de ser el James Wilton, que venia d'Anglaterra, i l'altra una companyia que venia d'Itàlia i es diu Ibona. Avui la cosa està molt penjant d'un fil. A Anglaterra la quarantena complica enormement que puguin venir i a Itàlia les coses també s'estan complicant amb respecte a l'intercanvi amb nosaltres. La qual cosa és molt probable que aquestes dues companyies hagin de ser substituïdes, però l'essència de Complicitats amb el Javier Arocena i el Tomàs Nun i l'Alba Barral, més dues companyies catalanes o de l'estat espanyol, doncs acabaran formant aquest projecte, que el que volem és que sigui una manera de mostrar diferents maneres d'entendre la dansa de diferents territoris. Després de Complicitats, això serà el dissabte 24 d'octubre, Daniel Doña, tornem a canviar de gènere i ens n'anem a dansa espanyola, ens n'anem a flamenc, dansa espanyola més aviat. El Daniel Doña és també un coreògraf amb anys ja de història, amb premis, amb guardons, i el que he volgut fer en aquesta ocasió és una mena de didàctica de la dansa espanyola i acaba sent una classe ballada o un espectacle molt didàctic i molt textualitzat. Llavors ell va combinant, va explicant el perquè del seu comportament, el perquè del seu moviment dins de la dansa espanyola, i penso que acaba sent justament un espectacle molt útil tant per estudiants com per gent que li interessi, que vulgui conèixer i que li ajudi a entrar endinsant-se en la dansa espanyola. Després, això serà el dissabte 24 d'octubre, el diumenge tindrem l'espectacle que ja he parlat abans, Familiar al Plàstic, i acabarem el festival el dia 30 amb una col·laboració amb l'Associació Professional de Dansa de Catalunya. Tenen un circuit, es diu Circula, justament, que fan circular les companyies per les diferents autonomies. Llavors, aquest any, a Catalunya, programa també una companyia canària, que es diu Nòmada, i que fan l'espectacle Dulces Bèsties, i nosaltres i la PDC incluïm també un treball d'una coreògrafa catalana que es diu Carmen Muñoz. Aquest, per tant, és una altra col·laboració més en aquest sentit amb la PDC. Ja haurem acabat el Festival d'Ensat i el novembre tindrem la Sempre Viva de la Mar Gómez. Mar Gómez, per qui no la coneixi, és una persona amb anys, amb recorregut llarg dins de la dansa, però sempre viva, sempre jove, i en aquest cas ella fa un solo en el qual explica i vol demostrar
o vol fer palesa totes aquestes inputs, tots aquests influències de la societat absolutament masclista que tenim. Llavors ella vol denunciar-los i sempre amb el seu sentit de l'humor, sempre amb una energia que no se li acaba. I bé, Marc Gómez ens assegura bona dansa, ens assegura humor i ens assegura sortir contents de veure un espectacle de dansa. I acabarem, arribarem al mes de desembre ja, amb una altra col·laboració, és la nostra aportació al Premi de l'Institut del Teatre de Dansa, amb la companyia de l'Anna Borrosa, que presentarà dues coreografies, Pink Fish i Jellyfish. Pink Fish és de nova creació, és justament la que ajudem nosaltres a través de residències tècniques i artístiques a que es creï, i Jellyfish és una coreografia ja que justament va rebre el Premi de la Crítica aquest any, en aquest cas com a peça de carrer, però que també té la seva versió en sala. És a dir, que aquí una companyia nova, talentosa, per acabar el desembre amb dansa, i el gener, que és l'últim que ens quedaria, doncs està per veure exactament què farem. En qualsevol cas, gràcies per si heu arribat al final i m'heu escoltat. Sapigueu que estem a la vostra disposició per qualsevol cosa que necessitem. La persona de contacte és l'Alba Marsol, ens escriviu en el correu electrònic que teniu aquí, teniu la nostra web, i que tinguem tots molta sort en aquesta nova temporada que segur acabarà sortint bé. Molt bé, Òscar, doncs moltes gràcies. Només un breu apunt pels que heu anat seguint la presentació amb el dossier que sempre us presentem. Els dos espectacles que has comentat, Òscar, del Festival Més Petit de Tots no estaven en el web nostre de Propa. Suposo que hi seran, si no hi són ara. Teníeu previst igualment, suposo, o teníeu aforaments molt petits, potser? Tenim aforaments molt petits, això és veritat. Jo ara mateix, si t'he de ser franc, no sé si no els havia de dir jo o s'havien d'haver posat, no ho sé. Vale. Bueno, ho comentarem l'Alba si també. Si algú l'interessa que em pugui saber i ja ho d'acord. D'acord, simplement perquè hi ha entitats que ara estan seguint la presentació amb el dossier que fem sempre, perquè no hi hagués confusió, i si alguna esteu interessada, us poseu en contacte amb el SAT i us diran si és possible assistir-hi. Però en tot cas, moltes gràcies per totes les propostes, esperem que rebeu moltes visites aquesta temporada. I que ens puguem retrobar totes ben aviat. Moltes gràcies, Òscar. A vosaltres. Que vagi bé. Adéu. Adéu. Doncs seguim amb la presentació de l'Auditori de Barcelona. El José Sanchís, que ens farà una selecció de concerts de l'OBC, i la Clàudia Tornet, que ens parlarà també d'alguns dels concerts més destacats de la resta de cicles que es fan aquí a l'Auditori aquesta temporada. Així que, José, et dono la paraula i endavant. Què tal, com estàs? Molt bé, Mariona. Amb ganes de tornar a fer concerts, moltes ganes. I el que farem en primer lloc és explicar una miqueta què és el que hem fet des de l'OBC per poder tornar als escenaris amb seguretat. Ja m'imagino que sabeu que la situació ens implica adaptar tot el funcionament a les noves circumstàncies. El que estem fent són concerts amb un aforament reduït. Estem fent servir un 50% de l'aforament de la sala. També hem canviat la programació en el sentit de que els nostres concerts ara seran més curts. Duraran només una hora. Seran concerts una hora sense pausa. Això ho heu de tenir en compte també, que no hi haurà possibilitat de sortir entre les obres, sinó que serà tot seguit. Tampoc farem programes demà. Si algú vol tenir més informació sobre els concerts, s'ho podrà descarregar de la pàgina web de l'Auditori. Cada concert tindrà el seu propi programa i així podeu tenir una mica més d'informació abans de venir als concerts. A més de tenir el públic separat, també hem de pensar en els músics. Els músics sobre l'escenari tenen una disposició diferent. Estan tocant a 1,5 metres de distància entre ells i en alguns casos fins a 2 metres de distància. També veureu, pels que heu vingut altres vegades a concerts de l'orquestra, veureu que només hi haurà un violinista o un músic de corda per faristol. Sí, d'aquesta manera, el propi músic s'ha de passar ell la pàgina de la partitura, el que els genera de vegades algun petit problema, però que ho tenim molt ben resolt. Després, abans d'entrar, tots els nostres músics se'ls fa un control de temperatura, es fa una neteja de mans abans d'accedir a l'edifici, ja amb gel hidroalcohòlic, i separem molt l'accés de les sortides. D'aquesta manera intentem minimitzar al màxim el contacte les multituds en els passadissos de l'Auditori. Veureu que hi haurà músics que portaran mascareta i músics que no.
és obligatori portar mascareta a l'interior de l'edifici, però sobre l'escenari ho deixem a la decisió de cada músic. Evidentment, una persona que ha de bufar com un flautista, un clarinetista o un oboè no pot portar mascareta mentre s'està tocant, però probablement alguns músics de corda sí que ho faran. Això seran els canvis que notareu respecte a les temporades anteriors. A partir d'ara, si voleu, ja podem veure amb la següent diapositiva el que serien els concerts que s'ofereixen a tots els col·lectius d'Apropa aquest any. Són aquests concerts. Comencem a finals d'octubre, que ja podeu veure que ja estan reservables les entrades pel primer concert, i tindrem fins a finals de desembre. Encara no hem decidit com continuarem el mes de gener, això en breu ja ho sabrem, però tot dependrà de les circumstàncies. Ja podeu entendre que les coses canvien molt ràpid. Jo vull, com sempre, dintre del meu gust i pensant una miqueta en el que li podria agradar a tothom, fer una petita ressenya de 4 concerts d'aquesta selecció. Tots són molt macos, però potser aquests 4 dels que parlaré a mi m'agraden una miqueta més. Començarem amb el concert de La cançó de la Terra. En aquest concert fem 2 obres, només una primera obra de Richard Wagner, Vivir de Siegfried, de 17 minuts, i El cant de la Terra, de Gustav Mahler. És un programa de contrast, perquè L'idili de Siegfried va ser una obra que Richard Wagner li va dedicar a la seva dona amb molt d'amor quan va néixer el seu segon fill, i es va estrenar el dia de Nadal, el dia de Nadal de 1870. En canvi, l'obra El cant de la Terra, de Gustav Mahler, Mahler la va escriure en un moment traspassant un dels moments més durs de la seva vida, en un període on ell va haver de, per les persecucions contra els jueus, va haver d'abandonar el seu càrrec com a director de l'òpera de Viena. A més, va morir la seva filla Maria, i un metge li va diagnosticar uns problemes congènics de cor. És una obra que surt des del dolor, però amb molta esperança. Jo he seleccionat un trosset. A més, bueno, hi ha una altra cosa molt curiosa, aquesta obra. Mahler, abans d'escriure aquesta obra, havia escrit 8 sinfonies. Existeix en la música clàssica el que es diu la maledició del número 9. Això què vol dir? Es diu que els grans compositors, després d'escriure la seva 9a sinfonia, es moren. Llavors, Mahler, això era una miqueta aprensiu per aquest tema. Llavors, aquesta, que havia de ser la seva, una sinfonia per veu, ell havia escrit altres sinfonies amb cantants, va decidir no posar-li número i donar-li un altre títol, El cant de la Terra. No es va morir després d'escriure i va tenir temps d'escriure la sinfonia número 9. Però, curiosament, es va morir després. La 10 només comptem amb una petita part de la sinfonia número 10. Per tant, aquesta maledicció del número 9 sembla ser que aquí es va complir. Passarem a escoltar una estoneta del cant de la Terra. Són un cicle de 6 cançons. Jo he escollit amb un trosset de text que és molt positiu, perquè el que volem són missatges positius, malgrat que aquí, ja dic, Mahler parla de la vida, de les pèrdues, de la partida i de la salvació. Molt bé, continuem amb el següent programa que m'agradaria recomanar-vos, que l'hem posat de títol En 7 dies, i això és perquè la primera obra que toquem és una obra que es diu In 7 Days. En 7 dies, segons el llibre del Gènesis, és el temps que es va trigar a crear-ho tot. I aquesta obra està inspirada en el Gènesis. El compositor Thomas Adès és un noi senyor, perquè deu tenir uns 50 anys ara, és un noi com jo, i que és un dels compositors més demanats ara actualment. Aquesta obra, a més de tenir una pianista solista, la Neus Estarella, és una noia d'aquí, té un vídeo que podreu veure en l'exemple que passarem al final, com hi ha unes imatges de vídeo que es passen al mateix temps que l'orquestra està tocant. Necessitarem obscuritat a l'escenari i els músics tocaran amb faristols en llum, i mentre toquen podrem veure aquest vídeo. A més d'aquesta obra fantàstica de Thomas Adès, podrem sentir una petita obra de Schumann, Obertura, Scherzo i Finale, i un intermezzo de Richard Strauss. O el català Josep Caballé Domènech, que viu a Berlín i que és un dels nostres directors catalans més
repercussió mundial i que a més ens agrada molt tenir-lo amb nosaltres. Ara ja podrem veure un trosset. Hem escollit la part de la creació dels estels i els planetes, que és molt màgica. Espero que us agradi. I ara passem a una tercera proposta. Ja dic que totes les que tenim, totes són propostes molt interessants. En aquest cas, al concert li anomenem Ramificacions perquè ho toquem una obra de Jordi Ligeti que es diu Ramificacions. Però aquí, d'aquest concert, el que vull, sobretot, ressaltar és la presència de la Kàtia, de la Kàtia Bonatisvili. És una de les noies, de les pianistes més famoses de l'actualitat. Ja va venir a tocar amb nosaltres fa molts anys, però és que és una noia molt curiosa. És una noia que va néixer a Georgia el 1987. Quan ja tenia 4 anys, Georgia va... fins a que tenia els 4 anys, Georgia depenia de la Unió Soviètica i va ser un estat independent quan ella tenia 4 anys. Ella va fer el seu primer concert en públic als 6 anys. He posat un trosset de vídeo on podem veure amb ella quan tocava amb 6 anys el seu primer concert. Encara gairebé els peus no li arribaven al terra. És una dona molt forta, amb molta personalitat, a més de molt guapa, que vol donar una perspectiva a la música clàssica també molt cercana al glamour i amb molta estètica, molt una estètica molt cuidada. També té un posicionament polític molt clar. Ella refusa tocar a la Unió Soviètica davant de Putin, és una de les seves decisions, i sempre les seves interpretacions són molt, molt interessants. Ella, en aquest cas, ens tocarà un concert de Mozart, el concert número 23 de Mozart. Aquest concert el va tocar per celebrar sota la Torre Eiffel de París el 2019, a l'aniversari de la Revolució Francesa. I serà una interpretació, mira, jo ja tinc moltíssimes ganes de poder-la escoltar. A més, tocarem una obra d'una compositora jove, la Sofia Martínez, i una de les obres que menys es toca, però que per mi són de les més maques, de les meves favorites. Si jo hagués de posar 10 de les obres favorites, seria la música per corda, percussió i celesta. Això sí que és una edició purament personal, però que, a més, és molt difícil d'interpretació. O sigui que tinc ja moltes ganes que arribi aquest concert. I us deixem amb un vídeo, amb un trosset del concert de París i de quan tenia 6 anys, la Kàtia Bonatisvili. Elle a 6 ans. Sa chaise est encore trop grande pour elle. Mais elle s'attaque déjà à un concerto de Berkovitch. I per últim, per acabar, concert que l'anomenem Prelude, l'ho he dit amb accent francès, perquè això serà un programa molt, molt afrancesat. Fem una obra de Georges Bizet, que és la Sinfonia en Do, una sinfonia també molt divertida, de joventut, de Georges Bizet. Després, un concert per flauta d'un compositor francès, Marc-André d'Albavi. I per últim, una obra d'un altre compositor francès, Claude Debussy. A més de França, el protagonista d'aquest concert és la flauta. La flauta és un dels instruments més macos de l'orquestra. És, potser, segons els flautistes, un dels instruments que més s'assembla a la veu humana, no només pel seu registre, sinó també perquè, com ho toques respirant, la seva forma de tocar s'assembla molt a quan parlem. Si tu tens més capacitat de respiració, pots fer unes frases més llargues, i tot això es veu. Per tocar el concert de flauta de Marc-André d'Albavi, tenim... igual que abans us parlava de Kàtia Bonatisvili com una de les estrelles del piano, tenim Emmanuel Paut, que és també una de les estrelles de la flauta. És impressionant aquest noi quan toca. La veritat que és quan un cop has sentit a Paut tocar la flauta, dius, jo això que feia a l'institut no té res a veure. És increïble aquest noi. I serà un concert molt maco. Després, l'obra de Claude Debussy, Prelude a la migdiada d'un font, també el paper de flauta d'orquestra, que ja no la tocarà Manuel Paut, sinó que la tocarà el nostre solista, probablement serà el Francisco López, és una de les obres més maques perquè es llueixi el solista de flauta de l'orquestra. Aquí us deixem un trosset del vídeo de Paut parlant i tocant el concert de Marc-André d'Albavi. The concerto by d'Albavi is eminently French. Amb aquestes quatre propostes, jo m'acomiado
i donaré pas a la meva companya Clàudia, que us parlarà de la resta de programació de l'auditori, que com veiem, veureu, és molt interessant. Gràcies a tots i espero tornar-vos a veure aquest cop presencialment aviat. Molt bé, gràcies, José, per tota l'explicació de la programació de l'OBC i de les mesures en relació al Covid, que de fet seran les mateixes per la resta de, o similars per la resta de concerts de l'auditori. Ja sabeu, de totes maneres, que qualsevol dubte sobre com estareu asseguts o alguna mesura en concret, doncs ho podeu parlar amb les coordinadores a prop de l'auditori, que seran encantades de respondre tots els vostres dubtes. Però, de fet, això que comentava el José, que tots els concerts tindran una durada aproximada d'una hora, doncs passa amb la resta de concerts que us explicaré ara. Bé, doncs començarem amb la Banda Municipal de Barcelona, que sabeu que és aquesta agrupació musical resident aquí a l'Auditori, amb una trajectòria de fa molts i molts anys i que sempre ofereixen concerts, la majoria en caps de setmana, i que és música fàcil, accessible i molt recomanable per qualsevol persona. Sigui una primera experiència musical o ja siguis un ciberita i un eruditor de la música. Llavors, els concerts que veieu d'aquestes properes setmanes són les que veureu ara en pantalla. A més d'aquests concerts, n'hi ha d'altres que ja comencen al setembre, també en el cas de l'UBC, però que no entren dins de convocatòria. Per això no us els hem explicat. Però, en tot cas, que sapigueu que si teniu ganes de venir a un concert ja, doncs entreu a la web de la propa i, sense haver de passar per convocatòria, de les properes setmanes trobareu concerts ja disponibles. El que més il·lusió ens fa destacar és el primer, que és aquest Apropa't a la Banda, i com veieu ja és reservable, de fet molts grups ja han començat a reservar. És un concert que organitzem la Banda Municipal en col·laboració amb la propa i que el fem exclusivament per vosaltres. Hi haurà també públic general, però l'hem dissenyat per vosaltres. És un concert en una sessió relaxada, que ja sabeu que significa que la llum no estarà del tot apagada, permetem que hi hagi una mica més de soroll i aquelles persones que necessitin entrar i anar sortint de la sala, en aquest cas, i amb les mesures del Covid i de més, doncs ho podreu fer. Però la idea és que sigui una sessió que estigueu supertranquil·les, supertranquils i que us ho pugueu passar molt i molt bé. Aquest concert, a més, l'hem plantejat com un viatge, d'acord? A través de Los Tablaos de Sevilla, anar a escoltar jazz d'Amèrica, a la París, les platges del Carib. És a dir, la idea és que fem com un viatge musical i, a més, anem descobrint els diferents instruments de la banda i, per tant, la seva sonoritat. Es fa el 6 i el 7 d'octubre, en aquest cas a la tarda, a les 6 de la tarda. I, doncs, això, convidar-vos molt a que feu les reserves, que aneu i que potser podria ser la vostra primera experiència musical d'aquesta temporada i crec que cap concert millor que aquest. De la resta, molt ràpidament, explicar-vos que el viatge a l'origen serà música espectacular, amb projeccions de dibuixos de William Blake, que sabeu que és aquest artista tan meravellós en anglès, i a més hi haurà una narració, hi haurà una narradora amb poemes també de William Blake. Bueno, molt xulo. Estarà bé, potser no és el més fàcil, però també us pot interessar. L'immortal Ausias Marc, per la banda, és especialment interessant, important, és perquè s'estrenarà una sinfonia de Salvador Brotons, que va ser el director de la banda durant molts i molts anys, i a més interpretarà un concert molt bonic de Grieg i l'interpretarà un pianista molt, molt potent, que és l'Ignasi Cambra, que a més de ser molt excepcional, la singularitat és que és cec. Llavors, serà un concert molt maco, aquest molt recomanable. També el de Lematan, que serà música accessible, bonica, fàcil per tothom. Aquest no us equivocareu. I el següent us pot cridar l'atenció, que és gospel, per tant, un dels èxits de la temporada. Seran dues agrupacions de gospel amb la banda. I, a més, una de les agrupacions potser la coneixeu perquè són els Barcelona Gospel Messenger, m'havia oblidat, que van guanyar o van ser un dels guanyadors d'aquell programa a la tele de Lo Happy Day. És a dir, que èxit assegurat també per tothom, ens ho passarem bé. I, finalment, el misteri de Nadal, que ara sembla que queda una mica lluny, no?, el Nadal, però tard o d'hora arribarà. Doncs serà un concert amb temàtica 100% nadalenca i no seran les cançons típiques. Hi haurà una part que sí que seran cançons més típiques de Nadal, però la resta serà un ambient nadalenc, però sense ser allò típic de sempre. Per tant, super, super recomanable. Això en relació a la banda. Després ara passem així a altres tipus de concerts. Ara veureu la diapositiva. Llavors parlarem de música de cambra, d'acord? Em podeu posar la diapositiva allà? Perfecte. Primer, música de cambra, amb el Haven Quartet i la Mireia Ferrés i la Mercè Herbada. Recordeu que la música de cambra, doncs sí, és accessible i podeu anar, la podeu gaudir molt,
però és música molt delicada, que demana un silenci rigorós d'aquell que cau una agulla i s'escolta. Per tant, aneu-hi si teniu ganes d'això, d'escoltar aquesta música tan bonica, tan preciosa, però en un ambient una mica més rígid. Val? El Haven Quartet és un quartet legendari, de 40 anys d'experiència, gires mundials i de més. I la Mireia Ferrés i la Mercè Arbada serà bonic, presenten el seu últim àlbum, que es diu Temperaments, i la Mireia Ferrés li tenim molt especial carinyo perquè és la trompetista solista de la OBC, i fa 20 anys que toquen juntes i pot ser també molt maco, molt delicat. Ara, si voleu algo amb més ambient, més divertit, que permet una mica més de soroll, una mica més d'ambient relaxat, com dèiem, doncs seria el MAP Mezquida Orinyà Prats, que serà jazz, saxo, piano i bateria amb la banda municipal, és a dir, que això serà una juerga. I a l'Smoke Jazz Project, que és on es presenten doncs, les futures estrelles del jazz d'aquí a prop, no? Que són estudiants i a més, però molt xulo, molt divertit, també surten... És una bona experiència. I un carmelet és a la Ceremony of Carols, que és una obra de Britten, molt, molt bonica, que molts països s'interpreta molt sovint per Nadal i que l'interpretarà un cor infantil. I aquest és molt recomanable per tothom quan arriba Nadal. Realment és una petita joia que recomanem per tots i per totes. I finalment, de concerts escolars i familiars, és veritat que aquesta temporada s'està costant una mica més, perquè, clar, les escoles sabeu que amb tot això del Covid també les mesures de seguretat i de més, i per tant encara estem veient com ajustarem els grups a aquesta realitat, però ja ho estem fent. Vull dir que podreu venir als concerts escolars i familiars, però hem hagut de reduir una miqueta l'oferta. A mesura que veiem que funciona, anirem posant més oferta perquè pugueu continuar venint de matins entre setmana a l'auditori amb els passis escolars o en cap de setmana als passis familiars, d'acord? Per tant, entre setmana sempre us trobareu nens i nenes i al cap de setmana famílies com a públic, d'acord? Per ara aquests són els dos concerts que us oferim, que els dos són a la sala 1, a la sala gran, l'OBC Balla Rebel, que és l'OBC, l'orquestra, amb 6 ballarins i ballarines, llavors allà hi ha un diàleg, dansa, música... molt xulo, molt interessant, molt, molt visual, i a més estan interpretant una de les obres més espectaculars de Rebel. I aquest és un dels èxits del servei educatiu. I després hi ha el Zoom, on els intèrprets són els joves músics de la JONC, que aquí teniu una imatge, de fet després ara us passarem un vídeo. I llavors els músics el que fan és bellugar-se molt, tenen molta interacció, evidentment aquest any estarà una mica canviat per tot això a la distància, però es viu molt la intensitat i les ganes de la joventut i és un concert que també us assegurem que pot agradar-vos a totes i tots i que no volem que deixeu d'anar-hi. I finalment, també sabeu que des de la Propa Cultura, en col·laboració amb l'Auditori, doncs organitzem els tallers del matí d'orquestra i els continuarem fent. Aquests els podreu agafar a partir de dilluns, fora de convocatòria, d'acord? Posarem tot el primer trimestre i ja podreu reservar-los. Els tallers del matí d'orquestra s'ofereixen, per una banda, per persones o per col·lectiu de discapacitat intel·lectual, val? I per altra banda, per persones amb Alzheimer i altres demències. Els tallers són similars, en què si veniu aquí a l'auditori, perquè la idea és fer-ho presencial, podreu gaudir d'una estona de l'assaig de l'orquestra, podreu conèixer alguns músics de l'orquestra que tocaran per a vosaltres i després assistireu a un taller amb instruments reciclats que estaran nets i de més, i els, tots aquests temes d'higiene i Covid ja els tenim en compte, i podreu doncs, fer un taller amb la Catherine Clancy en el cas de discapacitat i amb l'Oriol Casals en el cas d'Alzheimer, un taller pràctic de música, molt xulo, molt divertit, molts heu vingut i no volem que deixeu de seguir venint. Pel que és que no sabeu que ja no podreu venir, hem ideat els tallers musicals d'un matí orquestra online, en streaming. Ja hem fet proves durant tots aquests mesos de confinament, ha funcionat bastant bé. Llavors, tots aquells que no pugueu sortir del centre, tranquils que tenim aquesta opció per vosaltres. També trobareu els horaris i demés a partir de dilluns, penjat i publicat a la web perquè ho podeu reservar. I per part de l'auditori, això és tot, que tenim moltes ganes de tornar-vos a veure i que l'auditori i totes les seves sales tornin a estar plenes al 50% per ara, però esperem que a poc puguem tornar a la normalitat. Bé, doncs moltes gràcies, Clàudia i José, per la selecció que ens heu fet dels concerts.
concerts de l'Auditori i segur que amb moltes ganes, molts de vosaltres que ens veieu, de tornar-hi i de gaudir de les propostes que ens han ofert. Així que gràcies, fins aviat, ens veiem. Molt bé, doncs per acabar volíem fer-vos una pinzellada nosaltres mateixes sobre les propostes del grup Focus, que excusem la presència d'Isabel García, que com sabeu sempre ens ve a presentar temporada, però són temps complicats, van molt de bòlit i ens ha demanat doncs, que l'excusem en aquesta ocasió. Així que jo molt breument us faig esment de les obres que ens ofereixen aquesta temporada al grup Focus, al Teatre Condal, al Teatre Goya i a la Villarroel. Trobareu algunes de les sessions ja penjades al web, en faltaran algunes que estan acabant d'ultimar, així que a poc anireu veient tot el que anirà sortint i potser alguna novetat que es anirà afegint al llarg del trimestre. Llavors començarem el Teatre Goya, que presenten el Pegados el musical i La fuerza del cariño. Pegados el musical és una comèdia esbojarrada, és un musical de creació espanyola que ha estat representat arreu del món amb molt d'èxit, molt divertit, així que una proposta per tots els públics. La fuerza del cariño, que potser molts ja la coneixeu, és aquesta obra protagonitzada per la Lolita Flores, que narra la història d'una mare i una filla, i és un film, és una representació d'un film que ja es va fer el 1983 amb la Shirley MacLaine i el Jack Nicholson, així que és una proposta també molt interessant i també per tot tipus de públic. No ho tindreu al setembre i a l'octubre, així que n'hi haurà alguna que potser ja podeu començar a consultar ara fora de la convocatòria i també al mes d'octubre, així que si us interessa mireu ja la disponibilitat al nostre web. Al Teatre Condal hi haurà també la reposició d'Escape Room, que com sabeu va ser un èxit total la temporada anterior i la tornen a fer. És un èxit espectacular, molt de públic, per tots els públics, és un thriller però amb moltes dosis d'humor. Com sabeu és la comèdia del Joel Joan i l'Héctor Claramunt, així que també us la recomanen molt. Llavors també faran al Condal un petit cicle protagonitzat i dirigit per l'Alberto San Juan, que com sabeu és un actor i dramaturg espanyol que sempre té una visió molt crítica però amb humor de la nostra actualitat i la nostra història i presenta diverses obres amb temàtica social, amb referències a clàssiques, també a la literatura contemporània, però sempre amb un toc molt d'actualitat. Ens presentarà, que també són obres que alguns de vosaltres potser va veure la temporada anterior, que les tornaran a posar. Seran Autorretrato de un joven capitalista espanyol, que és bastant autobiogràfic, de l'Alberto San Juan, reflexiona sobre la seva vida, un temps que va viure més crisi econòmica, temps convulsos, i contextualitza una mica la història del seu país, d'Espanya, en els últims anys del franquisme, la dictadura i la transició. Després tindreu Espanya ingobernable, que també és una obra dirigida i protagonitzada, com us deia, per l'Alberto San Juan, posa doncs, en alça la lluita de la ciutadania per als seus drets i llibertats. També és una obra molt política. I finalment, Nova York en un poeta, que serà doncs, la visió d'aquest viatge que va fer a Nova York Federico García Lorca, que tant el va marcar, tant física com espiritualment, i l'explica doncs, des del seu punt de vista. El Condal també tindreu, perdoneu, tot això serà el novembre, aquestes tres. I el desembre tindreu el clàssic, el Màgic 2, per una versió molt més actual, més actualitzada pel públic d'avui. I finalment a la Villarroel us presenten Els gossos, que estarà en cartell durant l'octubre i el novembre. I principalment la temàtica es centra en una reunió familiar on es destapen secrets, mentides, entramats familiars que sempre acaben estallant doncs, en reflexions més transcendentals sobre la vida que han tingut, si realment han escollit la vida que han volgut sempre, etc. També una proposta nova d'aquesta temporada. De moment ens presenten aquests 8 espectacles, esperem poder-ne oferir algun altre, estan encara acabant d'ultimar molts detalls, així que de moment podeu consultar aquestes. I ja sabeu que qualsevol dubte que tingueu en relació a les mesures de seguretat i prevenció del Covid dins dels espectacles de Focus, podeu consultar-ho directament amb ells, en concret amb la Verònica, que ja sabeu que és la coordinadora propa dels teatres de Focus,
I res, de moment això, esperem poder-vos oferir més novetats en breu.